que és un àmbit que penso ha estat molt important en la trajectòria de la Teresa i també per la terminologia també ha estat molt important com a disciplina ha estat molt important les aportacions de la Teresa. Ella ara ens farà la xerrada i després farem una taula rodona, com està previst, amb en Joan Vallès, el Fernando Pardos i el Carles Tabé. Abans de començar, també volia comentar, agrair que en l'organització d'aquestes xerrades, tant a la Societat Catalana de Terminologia com a la Universitat Oberta de Catalunya s'han afegit per ajudar a poder dur a terme aquestes jornades. Dit això, res més. Passo la taula a la Teresa. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Com sempre, gràcies per ser aquí. Per mi és un... De veritat que per mi és un goig de veure totes les cares conegudes que han passat al llarg dels anys, en un moment o altre, per les classes, pels llocs de treball, etc. Alguns dies se n'incorporen de nous, que no esperava jo que poguessin venir, etc. Per tant, moltes gràcies de veritat per l'interès que mostreu, pel que us pugui dir. I jo ja ho vaig dir des del primer moment, i ho dic sempre, cada vegada ho repeteixo, que això no són conferències erudites, sinó que són conferències una mica que corresponen a una reflexió sobre com concebo o com he arribat a concebre de manera original o no original, simplement inspirant-me en d'altres la matèria de què tracta cada una de les conferències i quin recorregut hi he fet i si és el cas, si he aportat, penso jo i des del meu punt de vista, si he aportat alguna cosa. Ja sabeu, els que em coneixeu, que una gran optimista no ho soc. Per tant, sempre més aviat tinc tendència a veure les coses que falten que no pas a veure les coses aconseguides. Vull dir que els meus col·laboradors a la llarg dels anys ho sabeu perfectament. I per tant, em sembla a mi que, m'assembla, que no tinc el risc de passar-me de triomfalista. Però vaja, si m'hi passo, m'ho haureu de disculpar perquè és una conferència de jubilació. Em sembla que no. Avui no he tingut cap problema preparant la conferència. Recordeu que us deia el dia passat, els que vau venir, que m'hi vaig mirar molt, perquè vaig explicar un tema, el tema de la lexicografia, i vaig revisar una història, la història del diccionari, que a part d'haver estat una història molt delicada, des de tots els punts de vista, vaig saber d'ordenar molt el meu pensament sobre com s'havia produït la seqüència de l'entrada i el desenvolupament de la lexicografia. És que la terminologia és tota una altra història. Per què? Perquè la terminologia ha estat, d'alguna manera, la història de la meva professió, la història de la meva dedicació durant tots els últims anys. I, per tant, ja m'he permès de no posar-me davant de l'ordinador, sinó de prendre notes a mà, parlar-ne, i després em tocarà escriure el text, que això serà el més dur, em tocarà escriure el text quan s'hagi de publicar, perquè com hem dit, com m'ha dit la Mercè Lorente, després publicaran totes aquestes intervencions. Començo. Jo no sabia el que era la terminologia. No ho sabia. És a dir, a mi el dia que em van dir hem de fer un seminari per veure com podem posar en marxa Catalunya un centre, no, aleshores encara no es parlava de centre, discutir com organitzem la planificació dels llenguatges d'especialitat, la planificació de la comunicació especialitzada i de la terminologia, jo no sabia el que era la terminologia, sabia el que sabia tothom, com qualsevol llec en la matèria. Per mi, la terminologia era una part, en tot cas, del lèxic, que eren paraules que utilitzaven els científics, que utilitzaven els tècnics, però no hauria pogut donar en aquell moment una definició, com puc fer ara, de què és exactament per mi un terme o el conjunt de termes que és la terminologia. L'any 1984, l'aleshores directora general de Política Lingüística del primer govern català, Aina Moll, va decidir posar en marxa uns seminaris de discussió
algun de vosaltres hi era, per exemple, ara veig el doctor Vigo, em sembla que el doctor Vigo hi era, em sembla, no sé si... No... Hi havia científics de l'Institut, jo no n'era, aleshores, de l'Institut d'Estudis Catalans. Vam posar en marxa uns seminaris perquè discutíssim entre tots com podíem organitzar, per dir-ho d'alguna manera, la normalització de la terminologia catalana. I aleshores, en aquests seminaris, hi van participar sobretot científics i tecnòlegs, la majoria membres de l'Institut, i van participar revistes que aleshores eren al mercat, recordareu alguns la revista Ciència, per tant hi havia l'editor de Ciència, que ara ja no me'n recordo del seu nom, però hi havia l'editor de Ciència, hi havia persones que treballaven als mitjans de comunicació, hi havia gent de l'avantguàrdia que aleshores ja preparaven el suplement especial de l'avantguàrdia, etcètera. I entre tots, doncs, vam parlar de com es podia organitzar la terminologia catalana. I va ser fruit d'aquests seminaris que va sorgir la idea que es podia muntar un centre, es podia muntar un centre que s'ocupés de posar al dia la terminologia catalana. Fixeu-vos què dic ara. No de normalitzar la terminologia catalana d'entrada, sinó de posar al dia la terminologia catalana. Per una raó molt fonamental, perquè havien passat molts anys, durant, des de l'any 38, des dels anys 30, diguem-ne, fins aleshores, que s'havia utilitzat terminologia en català, és evident, perquè a la Universitat Catalana d'Estiu tots els professors que donaven classes ho feien en català i, per tant, treballaven en la seva matèria en català i utilitzaven termes. Però des d'un punt de vista oficial i des d'un punt de vista amb una panoràmica general, no s'havia treballat ni recopilat la terminologia. Existien iniciatives molt importants. Cada cop que ho he anat revisant hi he donat més importància. Que hi ha, des de l'època, encara l'època de clandestinitat de l'Institut d'Estudis Catalans, ja hi havia un grup de científics i tecnòlegs de l'Institut que es reunien ells sols i, amb l'ajut d'algun filòleg, però això era l'ajut del filòleg, perquè... Els científics sempre han dit, i vosaltres els filòlegs, els filòlegs, però que s'encarregaven de veure quines unitats del seu propi vocabulari els plantejaven problemes i com els podien solucionar en català. Per tant, totes aquelles discussions que ells feien les van publicar en una recopilació, unes petites publicacions que es deien full lexicogràfic. I, per tant, allò era la mostra que hi havia una certa activitat terminològica. Observeu el que dic ara, perquè després ho contraposaré. Una activitat terminològica que penjava dels científics i tecnòlegs. I, en alguns casos, consultaven els filòlegs. L'any 85 va néixer com a centre el TERMCAT. Quan va néixer era un consorci format per la Generalitat de Catalunya i l'Institut d'Estudis Catalans. I em van donar la responsabilitat, jo no era de l'Institut, ni tampoc era funcionària de la Generalitat, més enllà del que podia ser un docent d'universitat, que posés en marxa aquest centre, i així ho van fer. Com que deia que jo no tenia una idea molt precisa del que era la terminologia i mai no m'havia plantejat com s'havia de treballar en terminologia, vaig fer una estada darrere de l'altra, una a Viena i una altra al Quebec. La de Quebec va ser una mica posterior. Què vaig anar a veure a Viena? Doncs jo havia llegit que a Viena hi havia el Centre Internacional de Terminologia i, com que ho vaig llegir així, Centre Internacional de Terminologia, vaig anar a consultar sobretot la seva biblioteca, vaig fer una estada i vaig llegir sobre què era la terminologia. I un any més tard me'n vaig anar al Quebec i com que sí que sabíem que al Quebec hi havia un model de normalització, ells en deien management, gestió terminològica, des d'un punt de vista social i semblant al nostre, al català, doncs vaig anar a veure com s'organitzaven. Què em vaig treure de tot això? Doncs mireu, jo de Viena vaig venir cap aquí i vam muntar el TERMCAT perquè va ser previ a la creació o a la posada en marxa del TERMCAT, vaig aprendre com ells concebien la terminologia. Com que jo no tenia en aquell moment criteris que em permetessin tenir cap actitud crítica davant de les coses,
Jo m'ho vaig creure perquè jo no ho sabia i m'ho vaig creure, vaig aprendre. I per tant, vaig incorporar en el meu coneixement el que eren els fonaments teòrics de la terminologia. I què vaig aprendre al Quebec? Al Quebec vaig aprendre una cosa que em va resultar el més útil de tot, perquè com que es tractava de posar en marxa un centre de terminologia catalana, vaig aprendre com ells, com els quebequesos, que tenien com a objectiu la promoció del francès, havien muntat uns organismes, unes estructures, que els portaven cap a aquest objectiu. I, en realitat, i ho dic sense cap mena de pudor i absolutament satisfeta del que vam fer, els vam copiar l'estructura. Els vam copiar l'estructura i vam muntar un centre en què hi havia, d'una banda, una sèrie d'unitats de treball, una que feia la terminologia sistemàtica, és a dir, els glossaris, una altra que feia la terminologia puntual, és a dir, rebia les consultes, feia la recerca sobre les consultes i les vehiculava o cap a l'usuari o cap al glossari, segons qui li havia demanat. Hi havia una unitat de documentació que els nodria, en tot això, nodria aquests treballs. Hi havia una unitat que era el banc terminològic. I a més hi havia un consell, que era la comissió de terminologia, que s'encarregava bàsicament de discutir els casos problemàtics des del punt de vista lingüístic. Per tant, vam agafar aquell model i el vam traspassar a Catalunya i va funcionar i encara continua funcionant ara com a model. Quan jo dic, i què vaig aprendre a Viena? Què és el que vaig interioritzar? Esclar, la concepció que vaig aprendre de la terminologia a Viena procedia d'Eugen Wooster, que se'n diu el pare de la terminologia europea moderna, dic europea perquè els russos reivindiquen el seu, i en canvi de Wooster se'n diu europea moderna, però hi havia nuclis o focus de terminologia en tres llocs en aquest moment, a Rússia, a Polònia i Txecoslovàquia, bàsicament a l'antiga Txecoslovàquia, i després la de Viena. Però la que tenia més potència i més poder, no només potència i no i més poder, sobretot poder de difusió de les seves idees, era el de Viena. I aleshores, Eugen Wooster, que és el que va ocupar-se, que és el que va responsabilitzar-se d'establir què era la terminologia, des d'un centre que s'anomenava Infoterm, era un senyor que cal que ens sapiguem les característiques per poder explicar-nos determinades coses. Era un enginyer. Amb ell el que li... era més a més un empresari. Un empresari de serres mecàniques. A més, era esperantista. És a dir, era una persona que s'havia format en les idees del Cercle de Viena i considerava que el llenguatge ordinari no servia per parlar de la ciència i la tècnica, que necessitàvem un llenguatge superior, un llenguatge molt més precís del que eren les llengües naturals. I buscava bàsicament un objectiu, que era poder fer transaccions internacionals a través d'un discurs sobre la ciència, més aviat sobre la tècnica, en què la terminologia no donés lloc a falses interpretacions. Per tant, que els termes, com etiquetes, servissin com etiquetes dels productes. I per tant, ell havia concebut la terminologia d'aquesta manera. Fixeu-vos el que he dit abans. Era esperantista i tenia aquesta visió universalista de les coses, del pensament, lògicament, i buscava aquella llengua que, si no podia ser l'esperanto, s'acostés al màxim possible a una llengua universal, i això ho va resoldre a través d'una intervenció en la llengua, normalitzant termes, dient, i a partir d'ara, d'aquest producte en direm d'aquesta manera, en francès, en català, no, en català no era, però en francès, en rus, en anglès, en alemany, etc etc. Wooster, a més, era documentalista, vol dir, era una persona que tenia un gran sentit de l'ordre, de l'ordenació de les coses. I fruit d'això, també, és
la dèria que Wooster mostra en totes les seves obres per col·locar cada cosa al seu lloc, tot ben ordenadet. Per tant, tots els camps de coneixement per ell, eren estructures bàsicament jeràrquiques en què cada peça de coneixement tenia el seu lloc i cada peça de coneixement corresponia a un terme, de moment en direm a un terme. Per tant, tot estava molt estructurat i tot estava tot casava molt bé. A més, Wooster tenia una idea, perquè ell va dedicar diners, esforços, i molts esforços a la terminologia. I aleshores, lògicament, jo penso que ell buscava, com és lògic, un retorn. I per ell el retorn era no en termes de diners, sinó en termes de prestigi de la terminologia. I què va fer? Ell va dir, aviam, una matèria com pot tenir prestigi? Doncs d'una banda, si jo aconsegueixo que aquesta matèria tingui un rang d'activitat empresarial, això li dona valor. De la mateixa manera que els fabricants d'electrodomèstics es posen d'acord per normalitzar els electrodomèstics i perquè en tots els països europeus, si la normalització és europea, serveixi el mateix tipus d'electrodomèstic, fem el mateix amb la terminologia. Per tant, ell va crear una comissió de terminologia al costat d'altres comissions de la ISO, del Centre d'Estandardització Internacional. La terminologia, doncs, es posava no com a paraules de les normes per parlar d'altres coses, sinó en el mateix nivell que una altra norma. La terminologia com a objecte era com la qualitat de les pintures o la toxicitat dels productes per matar mosquits, per exemple. Per tant, ell va buscar una institucionalització, va elevar la terminologia al nivell d'una activitat empresarial necessària absolutament i, per tant, digna de formar part de les matèries que l'Organització Internacional de Terminologia tractava. Va buscar una altra institucionalització, va dir, i no ens podem, això ho dic jo m'ho explico en forma de conte ara, però nosaltres tampoc no ens podem permetre el luxe que diguin, però això de la terminologia no existeix. És a dir, això de la terminologia s'ho inventa vostè. I què va fer? Va crear un centre de documentació terminològica recollint tots els glossaris només, monolingües, bilingües, però sobretot multilingües, que es publicaven arreu, amb la qual cosa ell podia mostrar que la terminologia era una realitat, que la terminologia era un objecte que interessava en moltes parts del món. I encara li va quedar una altra parcel·la d'institucionalització, perquè ell no es va quedar només amb això, sinó que va dir, a més, si és una matèria d'interès internacional, si és una matèria d'interès social o socioeconòmic, també deu ser una matèria d'interès científic. I, per tant, ha de tenir el seu lloc entre les matèries que s'ensenyen a les universitats. I aleshores, perquè la terminologia entrés, i ell la va entrar per primera vegada, com una matèria del programa d'estudis tècnics a la Universitat de Viena, ell va desenvolupar una teoria dels termes, la teoria general de la terminologia. Per tant, Wooster va ser un home d'una potència enorme, jo sempre ho dic, perquè no només hi va deixar, com us deia, esforços, dedicació, sinó que hi va deixar molts diners amb tot això. És més, ell, tot el que guanyava a la seva empresa, i això està documentat, ho gastava en la terminologia, en la dignificació o la institucionalització de la terminologia. Uns diran que era una obsessió i uns altres diran doncs, quina sort que hem tingut que pogués invertir tots aquests diners en aquesta feina. Com concebia els termes Wooster? Els concebia al marge de les llengües. Amb ell, en principi, les llengües no li importaven. Hem parlat abans d'ordre, universalitat, precisió i institucionalització. Per tant, a Wooster les llengües naturals no li interessaven gaire. A Wooster el que li interessava és arribar a una transacció molt precisa en què cada cosa tingués el seu nom.
I per això va concebre les unitats terminològiques o els termes, fixeu-vos, com, al marge de les llengües naturals, unitats no denominatives que donaven nom a, sinó unitats designatives, com els noms propis. Segona, però si eren unitats designatives, vol dir que apuntaven directament a un objecte, però és clar, d'una realitat que era homogènia. Per tant, perquè els termes poguessin ser unitats designatives, la realitat havia de ser vista per tothom de la mateixa manera. I ell deia, en el món dels científics, cada col·lectiu o cada tribu científica, tots consensuen la manera de veure la matèria. Ell partia d'aquesta base. I, per tant, per això els va poder donar aquest valor designatiu. I, a més, a internacionalitzats en la mesura del possible. Per què? Perquè no importava la fesomia de les llengües. El que importava, sobretot, era la funcionalitat d'aquell element que designava un objecte que tothom veia de la mateixa manera. I, per tant, els termes van passar a ser unitats biunívoques, és a dir, un ideal que predicava un nom per a cada cosa i cada cosa només un nom. Fixeu-vos que, esclar, si nosaltres ens mirem, la realitat va per una altra banda. Per tant, ell va fer aquesta realitat, sí, però la va forçar, aquesta realitat. Però va seguir el seu pensament. Per tant, a través d'una operació, a través d'una activitat de normalització, és a dir, de discussió per arribar a consensos, que tots vèiem la cosa de la mateixa manera, el concepte, tots també arribaven a consensos per tenir una forma que permetés referir-se a aquesta cosa. És un pensament absolutament coherent, si ens ho mirem bé. És el que ell va fer. I per tant, així, al marge de la lingüística, va determinar o va establir que els termes no eren signes de la llengua i, per tant, no hi havia semàntica. Tots els que heu fet lingüística sabeu que sempre s'ha parlat dels signes lingüístics formats de forma i contingut. Per tant, la semàntica no existia perquè anàvem directament als conceptes que eren en la ment. Per tant, no eren signes de la lingüística i, per tant, sense semàntica, lligats directament als conceptes, al marge del discurs i, doncs, de la comunicació, pensant que primer existia el concepte i després s'hi posava o s'hi adjuntava o s'hi associava una forma. Ja sabeu que Saussure va dir, en el cas dels signes lingüístics, que significat i significant són dos cares d'un full de paper, que si tallem el significat, tallem el significant. O les teories més constructivistes d'avui en dia que diuen la realitat no existeix sinó que la construïm a través del llenguatge. És clar, res més lluny de tot això en aquest sentit. Per Buster la realitat existia i era la mateixa realitat per tots els que formaven part d'un col·lectiu científic o d'un col·lectiu tecnològic. Els termes no tenien història, eren etiquetes i eren, a més d'ahir, ahistòrics, eren asocials. No tenien connotacions, no eren pragmàtics, no tenien pragmàtica, no tenien ideologia, és a dir, a través dels termes no hi havia res més que una forma, en principi neutra, que feia referència a un concepte que tenien els científics a la ment. Aquest és el panorama que jo vaig trobar quan vaig llegir, ara el tinc molt més elaborat, perquè al començament simplement m'ho vaig empassar, ho vaig pair, ho vaig escriure, ho vaig defensar, ho vaig defensar, d'acord? No és que siguin pecats de joventut, és que és l'evolució que es fa amb el coneixement, és la normal. Sabeu que tot això també ho feien els quebequesos, que és estrany? Perquè, esclar, nosaltres no teníem experiència pràctica, però els quebequesos sí que en tenien. I la seva pràctica era absolutament social. Però, en canvi, quan parlaven de teoria, deien el mateix. És a dir, s'havia imposat tant una determinada doctrina a Europa, que havia passat, sobretot a Canadà, perquè els americans no han tingut mai grans problemes o no han fet mai grans reflexions terminològiques perquè creen la paraula
i no hem fet molta reflexió terminològica, com no sigui dintre de la traducció, i aleshores els quebequesos també anaven predicant, com predicàvem nosaltres aquí, tota aquesta teoria de Wooster. Passo a un altre punt. Jo realment vaig posar el TermCat. Jo no parlaré ara gaire del TermCat, només diré que la meva estada al TermCat va ser molt satisfactòria. És a dir, jo crec que per mi va ser una gran oportunitat de muntar un centre. De la mateixa manera que l'altre dia en l'homenatge de jubilació Joan Martí deia que no tothom ha tingut l'oportunitat de muntar una universitat. Doncs no tothom ha tingut la possibilitat de muntar un centre de terminologia, les coses com siguin. Per tant, jo des d'aquest punt de vista haig d'estar summament agraïda a les institucions que em van fer confiança. Com he dit abans, vam traslladar el model quebequès a Catalunya, perquè ens semblava que funcionava, i realment funcionava, i crec que continua funcionant moltes coses d'aquest model. En el TermCat vam fer en aquell moment, i en continuen fent, moltíssima feina. Vam aconseguir en uns pocs anys de posar el TermCat en el rànquing internacional. El TermCat va ser conegut des del segon any de la seva existència. Ens presentàvem a tot arreu. En aquell moment anàvem avançats, no en relació als quebequesos, alerta, però en relació a la resta de països anàvem molt avançats. Vam començar a muntar un banc de dades quan en realitat a Europa només el tenia la Unió Europea, un organisme escandinau i després el govern del Canadà i el govern del Quebec. És a dir, que vam fer moltíssima feina. Jo no vull deixar de dir aquí que la meva sortida del TermCat va ser una mica trista. Ara ja ha passat, però va ser una mica trista. Per què? Home, doncs perquè jo hi havia fet molta feina i m'hi havia deixat molt la pell, el TermCat. I en Jean-Claude Corbeil, que va ser l'home que va organitzar tota la política lingüística del Quebec, em va dir, no t'amoïnis, Teresa, jo quan vaig sortir de l'Office de la Llengua Francesa no vaig tenir ni un cop a l'esquena, ni una mà, ni una rosa. Bueno, doncs vaig pensar que moltes vegades passen aquestes coses, és a dir, que et deixes la pell amb un treball, amb un organisme, i que surts una mica escuat. I és clar, aquest escuament dura un temps. Després passa, però dura un temps. Ara, quan els treballs que vam fer al TermCat, jo no n'estic gens insatisfeta, sinó més aviat al contrari. No tinc cap dubte i encara ara reconec en el funcionament del TermCat moltes coses que venen d'aquella època. N'han canviat moltes d'altres, lògicament. Tot el tema de les tecnologies ha trasbalsat completament el panorama. Però coses organitzatives encara les veig ara. Jo, com que aquestes conferències em donen la possibilitat de parlar francament de tot, diré, i ho he dit en públic altres vegades, només diré que jo només me n'empenedeixo de dues coses. Una cosa, i ho he dit moltes vegades, vull dir, no són retrets, però m'empenedeixo de dues coses, jo no en vaig saber més. La primera és que, traspassant el model quebequès, jo no me'n vaig adonar que el rang o la responsabilitat que tenien els científics i els tecnòlegs catalans amb la llengua no era el que tenien els científics i els tecnòlegs quebequesos amb la llengua. No me'n vaig adonar. No me'n vaig adonar. Dit d'una altra manera, vaig a parar a la concepció del terminòleg. Jo sempre he defensat, jo ja sé que ha quallat la idea que un terminòleg és una persona de formació lingüística o traductora que és capaç, perquè té els coneixements i la metodologia, per fer vocabularis o diccionaris. Clar, jo sempre he dit que fer terminologia, és a dir, les professions les creem nosaltres. Són etiquetes, són feixos d'habilitats que creem nosaltres i amb això li posem un nom de professió, que si a la societat ho necessita, qualla com a professió. Però en realitat, per fer terminologia es necessiten tres grans competències. Competència sobre el tema, competència sobre les llengües i competència metodològica. Aquestes tres competències. La persona o persones que reuneixin aquestes competències són terminòlegs.
Si no reuneixes les competències, sou un equip interdisciplinari. No tinc res a dir. La persona que reuneixi aquestes competències té totes les possibilitats. Aquests especialistes que us dediqueu a la terminologia teniu un gran avantatge. Ara em miro la Maria Antònia, per exemple. Teniu un gran avantatge. Teniu coneixements sobre el tema, teniu coneixements sobre les llengües i adquiriu la metodologia pròpia del treball. Però els altres, com jo, que em poso a fer un glossari, és clar, jo puc fer un glossari de lingüística d'una forma molt relaxada, però si em posen a fer un glossari de biotecnologia, em comença a agafar cangueli. Per què? Perquè jo no estic tan segura de les coses. Necessito un expert al costat que em vagi dient o que em vagi confirmant que realment vaig procedint d'una manera correcta, d'una manera ortodoxa, perquè l'estructura conceptual del domini no la conec. Vale? Quan dic que me'n penedeixo d'això, què vull dir simplement? Vull dir que jo crec que en aquest moment, en el panorama català, podríem tenir molts més científics dedicats a la terminologia. Ja sé que n'hi ha, però com a protagonistes, com a iniciadors, com els que porten l'equip, diem-ne, de confecció d'un glossari. Per tant, jo sé que la nostra idea de terminòleg és la mateixa que la del Quebec, però al Quebec els científics no es dedicaven a la terminologia perquè els francesos ja la feien, i els tecnòlegs, o els que es dedicaven bàsicament a terminologia de les empreses, del món empresarial, del món empresarial, no tenien l'interès o el compromís amb la llengua com tenien una gran part dels científics catalans. Bueno, jo no en vaig saber més, no ho vaig veure. La segona cosa, i també me n'heu sentit a parlar, és el rang del Consell Supervisor. I és una dèria meva, és una dèria meva. És a dir, quan parlo que la terminologia a Catalunya, o en català, però ara em refereixo més a la part de Catalunya, és molt potent, molt. Jo penso que podríem ser un focus molt potent, tant en pràctica terminològica, com en producció de recursos, com en matisació de la metodologia, com en producció de tecnologia per al treball terminològic, com en idees teòriques. És molt, molt, molt. Com amb aplicacions, difusió de la terminologia, molt potent, molt potent. Si actuéssim com un pool, si actuéssim d'una manera unitària, aleshores, jo penso que ens cal, i aquí faria un prec, ja que avui parlo jo, doncs aquí faria un prec. És a dir, a mi m'agradaria, de veritat m'agradaria, que en algun moment acordéssim com presentar la terminologia catalana a l'exterior. Perquè si aconseguíem de presentar-la en bloc, la nostra representació seria molt forta. Jo valoro molt la feina que fa el Termcat, molt, però dic, el treball terminològic no s'acaba només amb la feina del Termcat. Hi ha molt treball terminològic al marge del Termcat que, degudament aprofitat i presentat, ens dona una potència enorme. Pensem-hi, a mi m'agradaria, però bé, tot se farà. He dit que això té a veure amb el rang del Consell Supervisor, però ara no m'hi estendré, perquè bàsicament jo crec que si volem donar aquesta idea de visió global de la terminologia catalana, hem d'anar una mica més enllà d'una sola institució. Hi ha d'haver un Consell que, des del punt de vista lingüístic, normalitzi per a la totalitat de la terminologia catalana. Es pot fer de moltes maneres, però és la idea que jo tinc al cap des de fa molts anys, i la vaig defensant, però de moment no surt, però lògicament estic en minoria, em sembla, però vaja, és igual. Anem a la tercera idea. Quan ja vaig sortir del Termcat, l'any 92, vaig escriure un llibre, que és el llibre que es coneix, bàsicament, i que m'ha donat molta rellevància internacional perquè es va traduir al francès i a l'anglès. En aquell llibre hi ha la contradicció de què jo us he parlat abans. Jo no havia vist que hi havia una contradicció, no ho havia vist, entre la teoria i la pràctica que havíem posat en marxa.
Però va ser l'any 1992 mateix que en una conferència de clausura de la Xarxa Iberoamericana de Terminologia a Sant Millán de la Cogolla vaig fer una conferència completament espontània, perquè era una conferència, no era una ponència, que es titulava Sobre la diversitat i la terminologia. I les coses ja em devien anar pel cap, perquè uns anys abans vaig publicar un article a la revista Met, en una revista del Canadà, que ja titulava Terminologia o terminologies, en plural. Per tant, aquesta idea de la diversitat a mi m'anava rondant, perquè trobava que la terminologia ortodoxa parlava d'unitat i jo trobava diversitat per totes bandes. I no sabia com lligar-ho. I va ser arran d'aquesta conferència en què jo vaig engegar un procés. Diré més encara, i us ho dic sincerament, i és veritat això. Jo no em vaig adonar de la transcendència d'aquesta conferència. Jo vaig anar a deixar anar el meu pensament i al final de la conferència una persona molt reconeguda en la terminologia tradicional ortodoxa i en la cúpula del poder em va dir literalment, Teresa, tu no pots dir això en públic. I jo vaig dir, però què he dit? I clar, aleshores me'n vaig adonar que en allò que havia dit hi havia més, no malícia, sinó més contingut del que jo mateixa m'havia imaginat. Jo no el controlava, no controlava la transgressió. I aleshores, a partir d'allí, sí que ja us ho haig de reconèixer, vaig començar, com he escrit aquí, un procés imparable, que us confesso que ha estat l'aventura més apassionant que jo he viscut. Més que muntar un centre, més que muntar el Servei de Llengua Catalana, més que muntar el Termcat, que ho van ser, més que muntar l'IULA, que ho va ser, més que dissenyar el CREL, que ho va ser, el més apassionant ha estat la construcció d'una teoria. I per això avui en parlo tan relaxadament, perquè ha estat realment una aventura que m'ha apassionat. Fixeu-vos que en realitat es tracta de veure, es tracta de partir de la constatació que el que veus i el que dius no és el mateix. Per tant, es tracta de reflexionar sobre què veus. I a continuació, per què no ho havies vist abans? I a continuació, i per què Buster no ho va veure com tu? Per què Buster va dir el que va dir? I aquesta va ser la primera etapa de reflexió. Què veig? Jo aquí jugo molt amb metàfores, i aleshores d'aquí em va sortir la metàfora del peix congelat i el peix viu. Si jo agafo un peix congelat, me'l miro i és estàtic, mort. Té el mateix color, mentre estigui congelat té el mateix color i no canvia. I a més no es belluga, lògicament. I en canvi, si aquell peix congelat me'l miro quan nedava en qualsevol lloc, esclar, això és una altra cosa. I aquí aquesta metàfora em va fer adonar de la realitat, que Buster havia mirat el peix congelat. I la contradicció en relació que jo tenia era que estava mirant el peix viu. Però per què mirava el peix viu? Perquè aquí a Catalunya, per nosaltres, la terminologia forma part de la comunicació. I per tant, si forma part de la comunicació, si nosaltres el que volem és que també hi hagi un llenguatge científic que ens permeti expressar-nos en català sobre qualsevol tema i en qualsevol àmbit, allò que busquem bàsicament és la comunicació, no tant la correcció de la terminologia, que també, però bàsicament la nostra meta és la comunicació. Si és la comunicació, és l'aigua, és el peix viu. I en canvi, que allò que Buster havia observat era unes unitats del seu diccionari, havia partit d'uns apriorismes que eren: jo vull que la terminologia estigui normalitzada, per tant faig un diccionari en què tots els termes estan normalitzats. Com que els termes ja estaven normalitzats, eren peix congelat. Per tant, quan ell va descriure els termes, va descriure aquests termes, va descriure el peix congelat. I per això, per mi hi havia una contradicció, perquè nosaltres ens movíem en un context de comunicació. I aleshores aquí, també, sempre a base de metàfores que em permeten determinats models, em va sortir la idea dels escenaris. És a dir, el model dels escenaris. Buster havia treballat en un escenari
I aquest escenari tenia uns actors i tenia una obra, i aquesta obra era la normalització internacional. A més d'unes matèries que tenien interès econòmic internacional, transaccions, i que a més estaven treballades des del punt de vista dels especialistes, però no dels especialistes científics més aviat, sinó de les persones que estaven implicades en una comunicació, en un interès per una comunicació unívoca. Però n'hi havia d'altres escenaris, un dels quals havia nascut al Quebec i era l'escenari de la terminologia servei de la promoció d'una llengua, en què l'objectiu és aconseguir que aquesta llengua sigui apta per tots els usos, entre ells els usos especialitzats. I després n'hi havia d'altres, la terminologia en l'escenari de la documentació, en què les unitats ja no són terminològiques, sinó que són unitats, per dir-ho d'alguna manera, metafuncionals, que serveixen per recuperar la informació, perquè en el fons són unitats de treball i no de comunicació. Són unitats simplement de treball que et permeten caracteritzar els documents pel seu contingut per després recuperar-los. I així fins a set escenaris. Per tant, observeu que el recorregut que vaig fer, tu para'm, quan això que em sembla que ja és, fora, ja acabo jo, doncs. Que el recorregut, no, ja estic, el recorregut que vaig fer va ser aquest, i és un procés apassionant, perquè després de saber què veus, per què ho veus d'aquesta manera, i per què la teoria dominant no ho havia vist així, quan tu has explicat, aleshores comença el procés de construcció d'una teoria, i per tant, primer és quin objecte per aquesta teoria, a continuació quin conjunt de principis descriuen aquesta teoria, i el tercer, i com s'articulen aquests diferents principis perquè realment tot sigui un tot estructurat sense contradicció. I aquest va ser l'inici de la construcció del que no jo, sinó els meus col·laboradors em van dir teoria, si jo no m'erro, teoria comunicativa de la terminologia, perquè era veure els termes en el context de la comunicació i, per tant, respectar o legitimar que es podien veure des d'altres punts de vista. I tot això, com a principi, i només en diré dos, ho vaig resumir en dos grans principis. El principi del multiaccés, bueno, el principi de la poliedricitat i el principi del multiaccés. El principi de la poliedricitat, jo crec que és, en física es veu que ja està descobert fa anys, però en terminologia jo no el vaig llegir a la física. Va ser una elaboració aplicada a la terminologia, que en el fons ve a dir, de la mateixa manera que a la realitat no hi ha cap objecte material que no sigui polièdric, en el coneixement, els objectes de coneixement, també són polièdrics. I per tant, es poden veure des de molts angles i mirats des de l'angle, des d'angles diferents, veus coses diferents. I per tant, és legítim entrar a la terminologia pensant que prioritàriament tens el concepte, els especialistes tenen el concepte, com pensant que entres per la forma, i per tant el signe lingüístic, la unitat terminològica en una llengua natural, com pensant que entres per una unitat de coneixement especialitzat, de comunicació especialitzada, com és el cas dels que fan anàlisi del discurs. I el segon principi, i no tinc més temps, és el principi del multiaccés. Per tant, si això és veritat, algun model hi ha d'haver que expliqui que sigui legítim d'entrar per portes diferents al mateix objecte sense que l'objecte canviï, que sigui el mateix, que és el model del que s'ha anomenat model de les portes i s'ha difós com a tal. Una casa amb més d'una porta, tu entres a la mateixa casa des de portes diferents, el recorregut que fas per arribar a una habitació és diferent, però la casa continua sent la mateixa. És a través d'aquests principis, que veieu que són més abstractes, però que aplicats a la terminologia, doncs en podríem parlar més si un dia fem un seminari sobre això, que vaig començar a construir el que
es coneix com la teoria comunicativa de la terminologia i que els meus col·laboradors bàsicament han desenvolupat des d'un punt de vista empíric, perquè jo vaig ser molt especulativa, intuïcions, cops d'especulació, però s'havia de demostrar amb dades i a través d'una rècola de tesis doctorals s'ha demostrat amb dades. Lògicament, aquest principi de poliedricitat i aquesta teoria ha afectat la concepció dels termes de tal manera que els termes ja no són unitats diferents de les unitats del lèxic, sinó que, fixeu-vos, descripció situada, una porta. Per als lingüistes, per a la lingüística, des d'un punt de vista lingüístic, un terme no és més que una unitat del lèxic que adquireix un valor especialitzat quan s'utilitza en discurs, quan s'utilitza en context. Observeu com hem passat d'unes unitats que semblaven separades de totes les altres a la concepció des de la lingüística que són unitats semblants a totes les unitats del lèxic i tenen la possibilitat d'esdevenir termes quan s'utilitzen en unes determinades circumstàncies i aleshores, en conseqüència, adquireixen una semàntica, un sentit precís, que és el seu valor especialitzat. Per tant, dels termes a la terminologicitat, dels termes al valor terminològic, més que no pas termes, des del punt de vista de la lingüística. Això, lògicament, i aquí sí que acabo, afecta la pràctica. La metodologia també, ara no tenim temps, però afecta la pràctica. I acabo perquè en la pràctica es projecta amb dos grans principis. Els recursos que nosaltres construïm han de complir dos grans principis. El principi de qualitat, que s'havia dit sempre. És a dir, les dades han de ser reals, etcètera, etcètera, etcètera. El principi de qualitat, les fonts han de ser bones, etcètera. I segon principi, que és aquí on vaig, i el principi d'adequació. I un recurs no es pot construir al marge de les necessitats a què ha de servir. Per tant, fer un glossari tipus per tot no té cap mena de sentit perquè, a fi de comptes, la terminologia serveix a la societat, serveix a les necessitats comunicatives i expressives. Per tant, els recursos han de tenir, han de ser com a productes que s'acoblin, que vagin dirigits a la realitat en què han de fer-se servir. I, bàsicament, potser massa ràpid, però l'aventura ha estat aquesta. Jo us dono les gràcies, de veritat, i us dono les gràcies que hàgiu tingut paciència, però tenia moltes ganes d'explicar què penso de la terminologia i ja ho veieu que m'he anat explaiant sense desconsideradament. Gràcies. Bé, hola de nou. Moltes gràcies, Teresa, per aquesta comunicació. Penso que ha estat molt interessant, apassionant veure com vas poder arribar a gestar aquesta teoria comunicativa de la terminologia. Penso que realment, vaja, que està molt bé. Pel que fa, també has parlat del trencat, puc confirmar efectivament que moltes d'aquelles coses que ara fa 30 anys vas imaginar o com has dit tu, vas importar potser del Quebec, doncs moltes línies de treball es mantenen vigents, lògicament adequades a la situació actual. Ja no responem consultes per telèfon, la base de dades s'ha actualitzat, però és cert que penso que el model és vigent en gran part. Comentaves també, no?, de com coses a millorar. Jo penso que, efectivament, més enllà del trencat, hi ha molta més gent que fa terminologia i, de fet, nosaltres mateixos, ja des de fa temps, en el Cercaterm, que és la base, el que permet la consulta externa de la base, doncs s'ha començat a incorporar ja des de fa temps terminologia que no és del trencat, que considerem que té tanta o més qualitat que la nostra. I llavors també comentaves del Consell Supervisor. Efectivament, sempre jo crec que és el model
ja saps que sempre que vulguis en podem parlar i buscar el model que sigui més eficient. Vaja, més que res per les solucions. Molt bé. Bé, entrem doncs ja de ple en la taula rodona. La veritat és que la taula d'avui en sé de terminologia, com ja ho comentava la Teresa, ens dona la possibilitat de comptar amb els que són, en el fons, els veritables protagonistes de la terminologia, que són els experts. És a dir, persones que han treballat en la terminologia no des del, com a lingüistes, sinó com a especialistes en un àmbit de coneixement. Independentment que ells siguin també, és clar, lingüistes. Llavors és el cas avui a la taula, hi ha dues de les persones que m'acompanyen, són doncs això mateix, experts i de fet no deixen de ser també lingüistes. Curiosament, totes dues són del mateix àmbit ampli de coneixement, que és les ciències de la vida, l'un més centrat en botànica, en Joan Vallès, i l'altre en la zoologia, que és el Fernando Pardos. El tercer, el Carles Tabé, és el lingüista pur, entre cometes, però d'alguna manera. Per tant, avui, casualment, doncs, tots som homes, fins i tot el moderador. Però ja sabeu que en aquest món lingüístic ho podíem entendre com un cas de discriminació positiva, perquè, si més no els filòlegs, ho sabreu, la ràtio entre homes i dones ja sabeu quina és. Per tant, jo crec que per una vegada també està bé. En tot cas, tots tres tenen en comú haver compartit projectes amb la Teresa en algun moment i, de fet, part de les seves intervencions giraran al voltant d'això. Aprofito ara també per agrair-los que hagin pogut i volgut ser aquí, perquè amb agendes molt complicades i fins i tot en algun cas amb una gran distància física per poder ser aquí. En tot cas, tots tres ho van prioritzar. Recordo que el Fernando Pardos literalment em va dir, quan li vaig proposar l'iniciativa, una cosa así no la dejo pasar. Que ell, en tot cas, va deixar tot per poder ser avui aquí, que vaja, com a tots tres els feia molta il·lusió de ser-hi. Començo precisament a presentar-vos el Fernando Pardos, que és el nostre primer ponent. El Fernando és doctor en Biologia i professor titular del Departament de Zoologia i Antropologia Física per la Universitat Complutense de Madrid. Està especialitzat en àmbits com la zoologia marina o la zoologia dels invertebrats no artròpodes. Ha publicat nombrosos articles en revistes científiques de referència i alhora és avaluador de diverses publicacions internacionals. Pensant en la xerrada que ens queda per fer, he trobat particularment interessant al mirar el seu currículum que hagi descobert i anomenat més de 30 espècies noves d'invertebrats. És a dir, que és un cas de neologia pura, també. Ha traduït i coordinat també l'edició de diversos manuals de referència en zoologia i específicament en terminologia. Cal destacar que el Fernando va ser el director lexicogràfic del Diccionario de Términos Médicos de la Real Acadèmia Nacional de Medicina entre els anys 2005 i 2011 i que va ser secretari i també vicepresident de l'Associación Española de Terminología, AETER, entre els anys 1997 i 2012. És a dir, en moments alternatius, quan era vicepresident no era tresorer, ahir no era secretari, però durant tot aquest període hi va tenir vincle i, sens dubte, va ser en aquest moment en què va entrar més en contacte, suposo, amb la Teresa i que va fer que compartissin projectes com ell mateix sé que ens explicarà tot seguit. En la seva intervenció li hem demanat que parli del paper del científic en la terminologia, aprofundint també en la seva relació personal amb la Teresa i, suposo, amb l'Associació Espanyola de Terminologia. De fet, si no ho ha canviat, m'ha dit que la seva contribució l'ha titulada De científicos, terminólogos y teresaedros. I, esclar, ara estem expectants, estic expectant jo almenys, per saber què és un teresaedro. Cuando quieras, Fernando. Muchas gracias. Gracias, Jordi. Muy buenas tardes a todos. Hay que agradecer, es protocolario. Y a veces el protocolo está muy bien y es sincero, a pesar de ser protocolo. Tengo que agradecer a los organizadores de este acto que todavía se acuerden de que existo, lo cual está muy bien, y todavía más por invitarme a participar.
Y además tengo que agradecerle especialmente a la doctora Cabré por ser Teresa. Cuando Jordi me propuso intervenir, como acaba de decir, acepté enseguida, no podía ser de otra manera, eso yo no lo dejo pasar. Pero luego me empecé a asustar. ¿Y qué digo yo ante semejante y sesudo foro? Y además, estoy más asustado todavía ahora mismo después de haber oído a Teresa. Porque, ¿qué puedo hacer para al menos rebuznar con soltura? Porque acabo de descubrir que los zoólogos taxónomos como yo somos wursterianos. ¡Qué horror! Sí, es decir, como decía Jordi, yo descubro una nueva especie de invertebrado, de esas cosas raras que hacemos los zoólogos, y me paso 6 meses estudiándolo antes de ni pensar en ponerle nombre. Durante esos 6 meses o ese año le llamo especie 1, especie 2, especie 3. Y luego ya me preocuparé de ponerle nombre con el único fin de que mis colegas puedan decir que ese lo he descubierto yo, efectivamente. Pero bueno, se me ocurrió que ahora que estoy más dedicado a la ciencia pura y dura, esa que no sirve para nada, ya saben ustedes, yo podría ponerme el pellejo de mis colegas científicos y contarles cómo vive la terminología o qué significa la terminología para el científico del montón. Contarles qué piensan, si es que piensan, qué dicen, si es que dicen, y qué hacen, si es que hacen algo los científicos con el bagaje léxico que manejan. Evidentemente, lo que dicen y lo que hacen es consecuencia absolutamente directa de lo que piensan. Son busterianos. Pero el caso es que, como el personaje de Molière, piensan poco en la terminología que utilizan, y hablan en prosa sin saberlo. Están, como debe ser, atentos a su ciencia y no son muchas veces conscientes de ser protagonistas de creación neológica o de la univocidad del binomio significante-significado, que esos también son términos, pero como no son de los suyos, pues no les importa menos y desde luego no le llaman así. Es cierto que existe una cierta despreocupación, un cierto conformismo, un cierto... ¿Qué más da? Si tú ya me entiendes. Cuando se trata de rigor terminológico. Siempre digo que a mí me resulta igualmente desagradable oír a alguien de ciencias decir aquello de los acentos, si es que yo no los pongo nunca, es una pérdida de tiempo. Pero por el otro lado también me indigna escudarse en el socorrido, es que soy de letras, para intentar disimular la ignorancia, cosa que no se consigue nunca, por otra parte. El científico de verdad, el científico de pata negra, tiene la mente lo suficientemente inquieta como para interesarse por todo aquello que siquiera de forma tangencial roce a su ciencia. Otra vez Wurster, Teresa. Y lo hace porque, aunque sea inconscientemente, sabe que la ciencia o se comunica o no es ciencia, o no existe. Por eso la ciencia de calidad, bueno, ahora ya no se dice de calidad, hay que decir de excelencia, que es mucho más propio. Exige también comunicación de calidad, que es algo que también nos estaba contando Teresa hace un momento. Y aquí es donde entra a jugar la precisión terminológica en la formación y en el uso de los términos. Y hay que decir que afortunadamente los jefes de la comunicación científica, que son fundamentalmente los editores de las revistas y las publicaciones, son ciertamente mucho más intervencionistas que los de las revistas de letras, por llamarles de alguna manera. Y un editor científico se permite la libertad de corregir sin pudor a sus autores, pero sin el mínimo problema, y gastan bolígrafos rojos de los de tachar en cantidades industriales. Lo bueno es que los autores se suelen dejar, no protestan, bien o porque reconocen que todo es mejorable, o precisamente porque no conceden demasiada importancia a esos asuntos, como decía antes. Uno de esos científicos de pata negra, una mente inquieta, me presentó un día de hace 20 años ya, Teresa,
a Teresa Cabré. Era Ángel Martín Municio, catedrático de bioquímica, vicerrector de la Complutense, académico de la Academia Española y fundador después y primer presidente de la Asociación Española de Terminología, a quien yo conocía en la Real Academia cuando yo estaba allí revisando los términos biológicos del diccionario con una beca recién terminado mis estudios universitarios. Me había levantado ese día de mi mesa, había pasado por allí delante y me dijo, Fernando, vente, con estas palabras, muy misteriosas. Acompáñame a una reunión sobre lenguaje científico, entonces no tiene terminología, qué cosas, que vamos a organizar algo. Cuando llegamos al edificio de la calle Joaquín Costa de Madrid, el entonces CINDOC, Centro de Información y Documentación, que ya no se llama así, lo primero que me dijo fue, allí está Teresa Cabré, ella es la que realmente sabe de esto. En aquella reunión nació la Asociación Española de Terminología y yo salí de aquella reunión como secretario de su comisión gestora. El perfecto sistema digital, tú. Pero sobre todo salí de aquella reunión sabiendo que había conocido a alguien que merecía mucho la pena. Déjeme volver a los científicos y permítame hacer un poco de tipología de los científicos. Hay un científico creador, que es el que descubre, es el que inventa. Y por lo tanto, al descubrir e inventar, nombra y acuña terminología. Y luego hay un científico transmisor, que lo que hace es ampliar, extender, aplicar o corroborar, como prefieran, lo que descubren los otros. El primero es, evidentemente, responsable de la creación neológica o neonímica, que creo que se debe decir así, como prefieran, y los demás utilizarán generalmente la terminología que él acuñe, normalización. Para este la gloria, pero también la responsabilidad. Personalmente, y en la actualidad, echo un poco de menos una cierta elegancia en la creación terminológica, como llamar teobroma, alimento de los dioses, a la planta de la que se obtiene el chocolate, que está tan alejada de ese préstamo holgazán de los primers, o del acortamiento ramplón de las apps. El científico transmisor es generalmente menos famoso, más gris, pero también más abundante y, lo que es peor, más peligroso, mucho más peligroso. Porque difunde, porque disemina y porque puede extender términos más o menos desafortunados, generalmente, sencillamente por desidia, no ni por falta de conocimiento ni por otra cosa, sino por desidia. ¿A nadie se le ocurrió en su día que globulina gamma era mucho mejor que gamma globulina? Pues no se le ocurrió a nadie y vayamos a cambiarlo ahora, a ver si podemos. Y no les digo lo de bloqueante beta y beta bloqueante porque es lo mismo. Y si encima ese transmisor lo es en sentido vertical hacia abajo, porque es un docente y lo transmite a sus alumnos, el peligro es aún mayor. Ya hay un montón, hay varias generaciones de genetistas que consideran muy normal que los genes codifiquen para las proteínas, que es una construcción sintáctica calcada del inglés que hace rechinar las orejas. Nuestros estudiantes aceptarán y absorberán como esponjas todo lo que les enseñemos, pero además, ¿cómo se lo enseñemos? Y es muy difícil desterrar o corregir un error que un alumno ha ido aprendiendo a lo largo de su carrera porque se lo ha ido a sus profesores. Porque entonces, cuando tenga que usarlo, y lo que es peor, cuando tenga que enseñarlo a su vez, lo hará mal, si es que de normalización lingüística estamos hablando. El buen criterio docente es también algo que unía a Ángel Martín Municio y a Teresa Cabré. Los dos sabían y saben enseñar, y a las pruebas me remito. Hoy hemos aprendido muchas cosas. Yo al menos. Y se nota porque disfrutan cuando lo hacen. Teresa acaba de disfrutar lo que no está en los escritos. Porque la docencia bien entendida es de las actividades más gratificantes y a las pruebas me remito. Los discípulos de Teresa, entre los que quisiera contarme, aunque sea por osmosis, son legión y aquí hay una nutrida representación. Y además hay que decir que con la lección muy bien aprendida. Eso antes se llamaba crear escuela. Y Teresa, tienes escuela. Lo poco que yo pude saber de terminología lo aprendí de Teresa.
leyéndola y sobre todo escuchándola como hoy. Pero aún mejor, me enseñó mucha gramática parda, mucho cómo moverse en la profesión o sencillamente observándola, cómo liderar sin imponer nada y además sin que se note, que es la mejor manera de ser un líder. Desde su primera vicepresidencia de AETER, en 1998, ha llovido, trabajamos muchas veces juntos, asistimos a reuniones, a foros, a jornadas en París, en Madrid, aquí en Barcelona, en la Pompeu, por y para AETER, para la Asociación Española de Terminología. Teresa hacía gala de prudencia en el momento justo, sabía siempre colocar las cosas en su sitio, como por ejemplo cuando en 1999 no veíamos muy clara la adhesión de AETER que se nos pedía a la Asociación Española, perdón, Europea, a la AET, y decidíamos que vamos a dejarlo en suspenso y vamos a esperar y ver, a ver qué pasa. Pero también era ejemplo de, y lo sigue siendo, de iniciativa y oportunidad, como cuando, por ejemplo, echamos a andar allá por el año 2000 la relación de AETER con AENOR, la Asociación Española de Normalización. Y eso ha funcionado muy bien y sigue funcionando. Teresa pone con generosidad su nombre, su prestigio y sus relaciones al servicio que siempre ha querido para la terminología española. Y así, un poco después, se establecieron, esta vez sí, relaciones con la Asociación Europea, con RITERM, con REALITER, en el año 2002, y siempre a través de intercambiar membresías en pie de igualdad, lo cual favoreció mucho a una asociación incipiente como era la nuestra. Ese año 2002, Ángel Martín Municio renunció a la presidencia de AETER y Teresa inmediatamente le sucede con sus elecciones correspondientes, pero es que a nadie se le ocurría que podía ocurrir otra cosa. Es que tenía que ser así, tenía que ser Teresa. Otro rasgo común, los dos sabían delegar, sabían repartir juego, sabían hacer, sabían dejar hacer, sabían alentar iniciativas y lo hacían con naturalidad, incluso conmigo, en un alarde de confianza inconsciente y de osadía irresponsable, pero lo hacían. Desde el principio, de forma natural, manteníamos una relación muy estrecha con el mundo de la traducción especializada y organizamos jornadas en la Academia de Ciencias. Todo muy, muy caserito, muy de andar por casa, pero muy eficaz. Y allí se conoció mucha gente que después ha colaborado y ha trabajado mucho y bien. Allí se reunían y participaban facultades de traducción, empresas privadas, editoriales, AENOR, académicos de número o de letra, pues se llaman de número, pero luego le ponen letras a las sillones. Traductores por libre, aunque ellos ahora se dicen freelance. Embriones incipientes de foros internéticos que luego tuvieron un éxito explosivo, como Mestrad, el foro de traductores en medicina. Y algunos jóvenes profesores universitarios hablábamos vehementemente sobre la necesidad de incorporar a los planes de estudio de las carreras experimentales, de las nuestras, alguna asignatura de contenido terminológico para que los científicos por fin supieran que estaban hablando en prosa. Y alguno lo ha conseguido con el tiempo, con mayor o menor éxito. Ahí está mi querida Berta Gutiérrez Rodilla en la Facultad de Medicina de Salamanca. Y yo mismo, aunque llegara tanto, y a fuerza de que me consideren raro en mi facultad, encargo a mis alumnos lexicones y glosarios de las asignaturas que cursan. Y les insisto sobre el valor de la etimología como la mejor forma de aprenderse esos palabras que tanto odian. Incluso de vez en cuando oigo campanas sobre unos créditos dedicados al lenguaje y al léxico biológicos. Claro que eso suele ser en la copa de Navidad del decano y no tiene mucho mayor recorrido. Pero déjenme decirles que algo se mueve. O se ha movido o se ha removido. Verán, hace 2 años se celebró en Berlín el 3er Congreso Internacional sobre Morfología de los Invertebrados. Ahí es nada. Yo presenté allí un par de comunicaciones que aplicaban novedosas técnicas de microscopía, el láser confocal, la microtomografía computarizada, al estudio de mis gambas microscópicas favoritas. Imagínense, hay alguien a quien le pagan por hacerle un ataque a una gamba.
Pero eso no es lo importante ahora. El caso es que hace un par de meses se han publicado las actas del Congreso como un volumen especial de una de las mejores revistas de la especialidad, la revista alemana de zoología, el Zoologische Anzeige, de la editorial Elsevier, que es una cosa, son palabras mayores. Y cuando lo estoy ojeando, es un decir, estoy pasando pantallas de ordenador, aparece entre epidermis y morfometrías un sesudo trabajo de unos yanquis acerca de la utilización de procesadores de lenguaje natural y técnicas de extracción de términos para construir terminología estandarizada y poder describir con rigor a las anémonas de mar. ¿A qué suena bien? Es casi romántico. Y eso lo hacen zoólogos especialistas y consagrados, con la intención de obtener caracteres útiles para discernir la historia evolutiva de los animales. De la lingüística y la terminología a la filogenia animal con técnicas de las primeras, con técnicas lingüísticas y terminológicas. Me quedé absolutamente fascinado. Pero eso no es todo. Ya intrigado, seguí leyendo el número especial y me encuentro con un estudio sobre formas verbales, clasificación y árboles genealógicos del lenguaje. ¿Por qué la morfología es crucial para la lingüística? En el Zoologische Anzeige. Y estos estudian la morfología terminológica y establecen genealogías y filogenias lingüísticas con técnicas bioinformáticas de inferencia bayesiana y de máxima verosimilitud. Y para eso utilizan los programas de Mr. Bayes y del RAXML, que son los programas que utilizamos nosotros para hacer filogenia y genealogías a partir de secuencias génicas de cadenas de miles de datos del ADN, cuando secuenciamos el ADN de los animales. Y esta vez es la moderna biología y sus técnicas, las punteras de última generación, las que le echan una mano a la terminología y la lingüística. Todo un viaje de ida y vuelta. Yo siempre pensé que teníamos que trabajar juntos, científicos y terminólogos, como explica Teresa. O somos el terminólogo integral o somos el equipo multidisciplinar, pero hay que funcionar así. Pero yo creo que ya no basta con ayudarnos mutuamente. Se trata de integrar, de amalgamar, de llevar a la cacareada sinergia, otra cosa que se lleva ahora tanto casi como la excelencia, a sus últimas consecuencias. Pero siempre con equilibrio para que no se nos caiga el castillo de naipes. Y sentando bien las bases, como le gusta a Teresa. O como diría Ángel Martín Municio, con un teresaedro. El palabra lo inventó él, que conste, no es mío. Y lo utilizaba a menudo. Según llegué yo a colegir, era su forma de referirse a la manera de hacer las cosas de Teresa. Tomando como referencia la figura del tetraedro, que es el más simple, el más elegante y el más estable de los sólidos platónicos, el tetraedro es una pirámide de base triangular que siempre está firmemente asentada sobre tres vértices. Siempre. Y por eso no se cae nunca de la mesa un tetraedro. Y así ha planteado siempre sus proyectos Teresa Cabré, sólidamente apoyado siempre al menos en tres patas, para que no se le caigan, porque sabemos que un taburete de dos patas no funciona. Vean si no cómo presentaba el gran proyecto en su día de AETER para la organización de la terminología española, el famoso Terminesp, que estaba concebido, impulsado y yo diría que mimado por Teresa. Primer teresaedro. Tres objetivos específicos. Tres. Sistema automático de distribución de la terminología, sistema de normalización de terminológica y sistema de establecimiento de criterios. Aquello no se cae. Segundo teresaedro. Tres ámbitos de actuación. Terminología del español peninsular, articulación de la terminología del español y de las lenguas autonómicas, articulación del español peninsular y las variedades del español de América. Tres patas. Otro que tampoco se nos cae. Tercer teresaedro. Eso hay que ejecutarlo en tres etapas sucesivas. No lo hagamos a la vez. Vamos por orden. Y, por supuesto, siempre el teresaedro maestro. El vértice de la plataforma sobre la terminología extraída de las normas de AENOR. Poner los materiales a disposición de los usuarios. Una pata.
el vértice de la Comisión Creadora de Criterios Lingüísticos con fuerte presencia institucional. Tienen que estar las instituciones detrás respaldando la COLTE, la Comisión Lingüística para la Terminología. Ese es el marco de referencia y para la toma de decisiones. Y la tercera pata, el vértice de los comités de expertos para la validación terminológica, la intervención de los especialistas. Por eso ese proyecto no se caía y no se cayó durante muchos años. Y ahí está. La estructura es sólida, está bien pensada y pone a jugar a todos los actores. Y no se cae así como así. Eso sí, lo que no cabe en un tereshaedro son la desidia, la inacción, la burocracia estéril, la falta de medios, pero eso ya es otra historia. Eso es romper los tetraedros a martillazos. Y ya termino, porque si no, Carles me va a decir que me estoy pasando. Hay personas que no se van, aunque se vayan, porque su sola presencia es estímulo, pero su opinión va a misa, porque le queda mucho por enseñarnos, como nos acaba de mostrar hoy aquí. Y sobre todo porque yo quiero aprender a hacer tetraedros. Muchas gracias. Muchas gracias, Fernando. Muy interesante la teoría del tetraedro. ¿Ya sabes lo que es, Jordi? Ahora ya sé lo que bien. Es, sí. Bé, el segon ponent, el Carles Tabé, com hem dit, és el nostre lingüista pur. Ell és llicenciat en Filologia Romànica, en l'especialitat de Filologia Catalana, doctor en Lingüística i màster en Lingüística Aplicada. A la Universitat Pompeu Fabra i especialment vinculat al grup Iulaterm, va desenvolupar gran part de la seva carrera com a professor i com a investigador en els àmbits de la traducció científica i tècnica i de les eines informàtiques aplicades a la traducció. És aquí on, no cal ni dir-ho, va col·laborar estretament durant anys amb la Teresa. Ara fa just 3 anys va dur a terme un canvi geogràfic i suposo personal important en incorporar-se com a professor a la Universitat Catòlica de Santiago de Chile. Per això ja ho hem dit abans, vull agrair-li especialment que hagi fet més de 20.000 quilòmetres per poder ser aquí, encara que ho hagi combinat també amb altres activitats. Tot i aquest canvi geogràfic, professionalment manté els mateixos interessos, si bé darrerament està aprofundint en aspectes de l'ensenyament i l'aprenentatge en línia. Ha publicat també un centenar d'articles en obres científiques de referència i també és avaluador de diverses publicacions internacionals. Des de finals de l'any 2014 és el president de RITERM, la xarxa iberoamericana de terminologia, i precisament avui li hem demanat, aprofitant aquesta perspectiva externa que ara té, que ens parli de la influència de la Teresa i de les seves idees a Amèrica. Quan vulguis, Carles. Bé, jo com el Fernando tampoc podia deixar de ser aquí per raons evidents. Jo sóc l'únic dels tres, si no m'erro no conec bé la història o la relació del Joan Vallès amb la Teresa, però jo sóc deixeble amb totes les lletres de la Teresa Cabré. Abans recordàvem l'Elisabet Soler, que ens vam conèixer, jo vaig conèixer la Teresa i vaig conèixer la gent del Servei de Llengua Catalana l'any 1988, per tant ja comencen a ser anys això. I en aquells moments, al cap de poc, jo ja vaig copsar, diria, les que són les tres característiques més rellevants que té la Teresa a nivell personal, que crec que tota persona que hagi treballat amb ella pot reconèixer i que la fan una persona, en aquest sentit, molt, molt excepcional. No? D'una banda, la il·lusió, la capacitat d'il·lusió. Jo crec que sí, que ets optimista i sempre has estat optimista. El que no has estat mai és una optimista satisfeta. En la majoria de celebracions que teníem la gent que hem treballat amb tu al llarg de molts anys durava més aviat poc les celebracions, perquè quan encara estàvem amb la copa de cava doncs ja estaves pensant en el pas següent, l'etapa següent, el projecte següent, però sí que has estat una persona optimista i que ha transmès il·lusió i passió per tot el que has fet. Si no, no s'explica gran part de l'obra que has fet, ni gran part de la gent que es pot considerar deixeble teva, ni gran part de la gent que es troba aquí, no?
La segona és el rigor. El rigor, entès com a capacitat de reflexió, que és una característica molt personal i que projectada en la tasca acadèmica, doncs t'ha fet una professora investigadora respectada, reconeguda i estimada arreu. L'evolució, la teva evolució, que has esmentat abans en la teva exposició sobre la teva visió de la terminologia, dona fe, diguéssim, d'aquest rigor i d'aquesta capacitat crítica i autocrítica que tens sobre les coses. Només una persona que és capaç de qüestionar-se els seus propis fonaments pot evolucionar de la manera com ho has fet tu, no? I en tercer lloc, com sap tothom qui ha treballat, encara que no sigui en l'àmbit universitari amb la Teresa, la capacitat de treball i d'organització, que és una cosa que em sembla que no cal explicar gaire, no? Jo crec que és estrany trobar una persona que tingui aquestes tres qualitats, i això és una de les coses que explica l'enorme projecció que ha tingut. I a banda d'això, doncs, hi ha la gent que hem treballat molts anys amb ella, hi ha els efectes, hi ha les històries compartides, hi ha moltes altres coses. Per tant, reprenc, diguéssim, les paraules del Fernando dient jo tampoc podia deixar de ser aquí. Miraré de ser breu perquè a mesura que avança la tarda, diguéssim, es fa com més cansat per tothom anar seguint les intervencions. Com deia el Jordi, jo ara sóc a Xile, sóc català, pel que diuen els amics i companys amb accent xileu, amb cantarella ja xilena, hi ha gent que m'ho nota. I aleshores parlaré, també en la condició actual de president de Riterm, parlaré de una mica de l'estat de la terminologia en terres americanes sobre la base d'un repàs ràpid, prometo que ràpid, en 5 punts. El primer serà teories i metodologies en terminologia. El segon parlaré de les xarxes d'investigació de treball, de recerca de treball, publicacions periòdiques, la feina terminològica i organitzada i les llengües involucrades i les perspectives futures. Seré breu, prometo. No us espanteu pel guió, és perquè sapigueu el que ve a sobre. Teories i metodologies en terminologia. La Teresa ha començat explicant una mica l'origen de la TGT, la Teoria General de la Terminologia, i els seus principis. Històricament, als anys 80, finals dels 80, principis del 90, la primera teoria de terminologia que es va difondre a Amèrica va ser la TGT, sobretot a països com Colòmbia o Venezuela, per part també d'escoles de documentació i de bibliotecologia i també d'algunes universitats, autors com deixebles de Wüster, alguns deixebles directes com Heribert Picht, Galinsky o després Gerhard Budin van fer estades, alguns d'ells com Picht i Budin parlaven castellà, i durant uns anys les pràctiques, la visió de la terminologia i la pràctica, l'aplicació, l'elaboració de diccionaris especialitzats passava una mica per aquestes directrius. Era de tota manera una visió una miqueta estranya, no? On ja quan comparteix anys pot explicar anècdotes, només una breument. Sempre recordo la Teresa que va explicar que en una conferència amb Heribert Picht a Colòmbia, tot empipat perquè els seus tallers o les seves explicacions no les seguien com ell creia que havien de ser, va dir que la gent se tenia que poner a treballar com negros a Colòmbia, no? No és que fracassés per això la TGT a Colòmbia, però sí que realment era un tipus, diguéssim, de visió de la terminologia bastant allunyat de les necessitats, de les realitats i del context sociocultural americà. Hi ha hagut altres autors a Amèrica abans de la TGT que han tingut una certa influència al continent. Vull citar breument alguns autors perquè s'ho mereixen, no? El professor Lara, autor del Diccionario de l'Espanyol de México i de la Teoria del Diccionario Monolingüe, va ser un lexicògraf, semantista, lexicòleg, lingüista, que va tenir els seus escrits, els seus treballs, van tenir una certa influència, els de Luis Fernando Lara, des de la feina del Colegio de México. La professora Nilde Faustisch, també en l'època en què començava Riterm, va portar a Amèrica el corrent una mica socioterminològic de base francesa, i després també va incorporar una mica les idees
de la planificació lingüística de base quebequesa que abans ha esmentat la Teresa, sobretot autors com Pierre Auger, Louis-Jean Rousseau, Jean-Claude Corbeil, i va publicar algunes guies metodològiques de treball en terminologia que començaven a parlar de variació, que començaven a parlar d'alguns d'aquests temes. Guiomar Chiapuccio, de la Universitat de Buenos Aires, Argentina, en un altre país, que va treballar sobretot en la interfície entre text i traducció, o Maria Pozzi, també en el Col·legi de Mèxic, el Colegio de México, que és una persona que ha tingut una visió molt crítica sobre els processos de normalització. Però el marc teòric i metodològic predominant en terres americanes des de feia molts anys és la teoria general de la terminologia. Jo crec que hi ha causes externes i causes internes que expliquen aquest èxit. En primer lloc, l'existència de la xarxa iberoamericana de terminologia, reiterem que després en parlaré més breument, fundada l'any 1988 a Caracas. La Teresa i tots els que després vam treballar i estudiar amb ella hem tingut una presència constant en aquesta xarxa i, per tant, ha contribuït a difondre de manera natural, diria, aquestes idees a través de les feines, de les tesis, dels articles, de les publicacions. En segon lloc, l'enorme quantitat de doctorants que va formar la Teresa i que es van formar primer la Teresa i que després es van formar a l'IULA, procedents de gran part de països d'Amèrica Llatina, Colòmbia, Argentina, Brasil sobretot, però també Veneçuela, d'altres països que en retornar després del doctorat, la majoria d'ells, a les seves universitats respectives o altres universitats, han contribuït a difondre i enriquir aquesta perspectiva. I finalment altres activitats de formació, d'entre les moltes coses que ha fet la Teresa i que només va repassar tangencialment a la seva intervenció, com les escoles d'estiu de terminologia, on també va passar molta gent de Llatinoamèrica, i després els programes online de terminologia, que també van tenir durant molts anys una gran requesta. Però, de tota manera, l'èxit de la teoria general de la terminologia a Llatinoamèrica és de causes bàsicament internes, no? És una visió, diguéssim, molt més adequada als pressupòsits amb què es treballa en aquell continent, des de la mateixa idea o noció o concepte de terme, la noció de variació, una metodologia de treball de base lingüística, sobretot una realitat sociocultural del context en què realitza el treball, llengües, finalitats, destinataris, que la fan molt més propera i molt més adequada per les necessitats. Jo crec que avui dia gran part de, si no tot el treball que es fa en terminologia a Llatinoamèrica està influït o està clarament orientat d'acord amb aquesta orientació. Xarxes de recerca i de treball. No és possible entendre tota la feina que s'ha fet a Llatinoamèrica i ni totes les idees que han circulat en l'àmbit de la terminologia sense reconèixer el paper que ha tingut la Red Iberoamericana de Terminologia, RITERM, des de la seva creació l'any 1988 a Caracas. RITERM, pels que no ho conegueu, va néixer com una iniciativa sota una altra organització, instada per una altra organització, o l'aixopluc d'una altra organització, que era Unió Latina, que al seu torn estava auspiciada per la UNESCO. La Unió Latina es va fundar l'any 1954 a Madrid, però va tenir la seva major part d'activitat entre l'any 83 i 2012, quan va deixar d'existir per falta de suport financer. La Unió Latina vetllava per la promoció i el reconeixement de totes les llengües romàniques o neollatines i tenia com a llengües oficials espanyol, francès, portuguès, italià, romanès i català. Les quatre primeres, espanyol, francès, portuguès i italià, eren també llengües de treball, no solament llengües oficials. La Unió Llatina va arribar a tenir 36 països membres en quatre continents, tot i que la majoria eren en països americans. Una de les iniciatives de la Unió Latina va ser promoure altres iniciatives de desenvolupament regional i una d'elles va ser justament la fundació de la xarxa RITERM l'any 1988 a la Universitat Simón Bolívar a Caracas, Venezuela, on hi era la Teresa com a membre fundadora. No m'estenc més sobre la xarxa, tothom hi pot trobar informació i la majoria de vosaltres jo crec que la coneixeu, no? Les activitats principals de RITERM són la realització d'un simposi iberoamericà de terminologia que té una periodicitat de 2 anys de manera interrompuda des de l'any 1988. L'últim simposi, desembre de l'any 2014, es va celebrar a Santiago de Chile, coincidint amb la fundació, amb la celebració dels 25 anys de la xarxa. El proper simposi és a São Paulo aquest mes d'octubre.
s'han anat publicant les actes de cada simposi. Hi ha la publicació d'una revista, després l'esmentaré breument, Debate Terminológico, en format electrònic, en la qual s'inscriuen tant acadèmics de la xarxa de RITERM o de l'àmbit de RITERM com de fora, recopilació d'intercanvi d'informació terminològica i factogràfica entre els membres de la xarxa, cooperació per planificar i desenvolupar projectes relacionats amb l'àrea de la terminologia, enginyeria del coneixement, etc. Ha estat un vector important de l'activitat terminològica que es fa a Llatinoamèrica. Publicacions periòdiques. En l'àmbit de Llatinoamèrica, específicament de terminologia, s'han de citar històricament dues revistes. Una és Terminòmetro i l'altra és Debate Terminológico. Terminòmetro va ser un butlletí, en realitat, es deia així, boletín fundat i editat per la Direcció de Terminologia i Indústries de la Llengua de la Unió Llatina. Va néixer l'any 88 també, com un butlletí periòdic informatiu editat en paper i escrit en les quatre llengües de treball de la xarxa, i progressivament es va anar modernitzant i assumint formats digitals, de manera que durant molts anys va ser editat tant en paper com en CD-ROM primer i després en format electrònic. Finalment va adoptar per complet el format digital a internet, a la pàgina terminometro.info, com un portal multilingüe amb 6 llengües oficials, català inclòs, el temps que es continuava enviant una còpia física als usuaris que ho sol·licitaven. Alguns números monogràfics d'aquest butlletí, Terminologia en diversos països o regions van contribuir a conèixer i a difondre l'activitat terminològica que es feia en diferents països. El número de Terminologia en Espanya, en què es parlava no solament del castellà, sinó totes les altres llengües oficials a Espanya, el vam coordinar des de l'IULA, dirigits per la Teresa. La segona publicació, aquesta sí encara activa i més de caràcter acadèmic, que s'ha d'esmentar, és Debate Terminológico, una publicació de RITERM en format electrònic, únicament en format electrònic, dedicada a la difusió de treballs de recerca sobre terminologia, traducció especialitzada, lèxic, lingüística de corpus, etc. Duia 14 números publicats des de l'any 2005, és semestral, i el seu comitè editorial es decideix a les assemblees de la xarxa de RITERM. Per últim, hi ha moltes publicacions a Llatinoamèrica que actualment ja publiquen treballs sobre terminologia i matèries afins, i convé que se sàpiga, no? A la mateixa Facultat de Lletres de la Pontificia Universitat Catòlica de Xile, on soc professor, hi ha Onomazein, on la mateixa Teresa ha publicat alguns articles, una revista de prestigi indexada. A Valparaíso hi ha Signos, que també és una revista on jo fa poc vaig avaluar un parell d'articles de terminologia, i per tant, diguéssim, comença a difondre's la publicació d'articles de terminologia en revistes, diguéssim, de lingüística o de ciències humanes en general. Treball terminològic organitzat, la feina terminològica. Si dirigim la mirada cap a projectes, productes i aplicacions terminològiques, la font principal de producció de treballs terminològics són les universitats i centres, grups de recerca, associacions i col·legis professionals de terminologia i també de traducció, algunes agències internacionals amb seu a terres americanes i després iniciatives més aïllades d'organismes públics o privats. La feina principal es fa a les universitats, i hi ha moltes universitats on s'imparteix formació terminològica i on s'hi fa feina. Cas de Mèxic, Brasil, Colòmbia, Argentina, Xile, Perú, Venezuela i Uruguai, sobretot són els països on es fa una activitat més aviat regular en programes de formació en lingüística aplicada i en traducció, on la terminologia és matèria oficial. No citaré ni de bon tros tots els centres que en formen part. Hi ha altres països del continent americà que han tingut una activitat discontínua o menor, sobretot fruit de les dificultats que no cal explicar gaire, com és el cas de Cuba, que ha tingut una activitat històrica, sobretot a la Universitat de l'Havana, des de fa molts anys, desenvolupada en circumstàncies difícils, també a Paraguai, la Universitat Nacional d'Assumpción. Un segon eix d'activitat de feina terminològica són les associacions i xarxes nacionals de terminologia, que han desenvolupat una activitat molt, molt rellevant, sense ànim d'exhaustivitat, la xarxa colombiana de terminologia, Colterm, la de peruana, Peruterm, la de venezolana, Venterm, la d'uruguaia, Uruterm, no hi ha gaire neologia aquí
en la denominació, Paraguai és inevitablement paraterm, però en altres països els col·legis de traductors també han desenvolupat una activitat en terminologia rellevant, sobretot el Colegio de Traductores Públicos de la Ciutat de Buenos Aires, una associació professional molt potent argentina, el Colegio de Traductores Intérpretes de Chile, el COTIC, o l'equip de Servicios de Traductores e Intérpretes l'ESTI a Cuba. També hi ha altres activitats que no han tingut lloc en organismes així oficials, sinó que han sortit a base d'iniciatives puntuals d'altres àmbits. Va ser el cas del Mercosur. Tothom deu haver sentit a parlar d'un bloc regional integrat per Argentina, Brasil, Paraguai, Uruguai i Venezuela, i que té altres països associats com Bolívia, Xile, Colòmbia, Ecuador i Perú. Arran de la creació del Mercosur l'any 1991, es van crear diferents iniciatives per donar solucions a necessitats terminològiques, sobretot en forma de glossaris bilingües, espanyol-portuguès o trilingües, espanyol-portuguès-anglès, i també, en el cas del Paraguai, el guaraní, que és llengua oficial en aquest país. Fruit d'aquestes iniciatives, com deia, hi ha hagut la creació, va tenir lloc la creació de molts glossaris aprovats com a terminologies oficials al marc del Mercosur i que es poden trobar a internet, són terminologia públicament disponible. Un altre focus d'activitat terminològica important ha estat la Comissió Econòmica per Amèrica Latina i el Caribe, la CEPAL. La CEPAL és una de les 5 comissions regionals de les Nacions Unides, la seva seu està a Santiago de Chile, té un equip de traductors, terminòlegs i documentalistes potent, nombrós i ben format. Es va fundar per contribuir al desenvolupament econòmic d'Amèrica Llatina, coordinar accions econòmiques dedicades a la seva promoció i reforçar relacions econòmiques d'aquests països amb les diverses altres àrees de l'àmbit de Nacions Unides. Actualment també s'ocupa de l'àmbit dels països del Carib. Contribueixen activament a alimentar el banc de dades terminològiques UNTERM, que coneix tothom, actualment portal terminològic UNTERM de Nacions Unides, a base de la terminologia en espanyol que recopilen. I finalment, llengües en aquest breu panorama, llengües involucrades i perspectives de futur. La recerca i el treball terminològic fins ara a Llatinoamèrica s'han desenvolupat essencialment en les llengües espanyola i portuguesa, que són majoritàries en llengües en terres americanes. Això no obstant, des dels inicis de l'activitat terminològica registrada en el continent, s'han anat publicant treballs terminològics més aïllats sobre llengües, les llengües dels pobles originaris d'Amèrica. Pobles originaris, llengües originàries, és la forma no connotada que s'utilitza a Amèrica per parlar de les seves pròpies llengües, no indígenes, no aborígenes, llengües originàries o pobles originaris d'Amèrica. El quechua, per exemple, sobre el quechua, tercera llengua d'Amèrica del Sud, amb 17 milions de parlants, el nàhuatl a Mèxic, l'aimara, el guaraní o el mapudungun a Xile, que s'han difós majoritàriament en simposis i en publicacions periòdiques esmentades en els apartats anteriors. L'estatus d'aquestes llengües originàries varia significativament entre els diferents països i es donen situacions realment molt diferents. Des de la cooficialitat plena del guaraní a Paraguai fins a la falta absoluta de reconeixement oficial d'altres llengües, la qual cosa amenaça la seva supervivència i impedeix la seva visibilització en el context americà. No existeix un repertori ni un índex unificat per localitzar aquests treballs terminològics, tot i que aquesta és una tasca que ens hem proposat emprendre actualment a RITERM, tenir recollits, tenir identificats aquests treballs i poder incorporar a la xarxa els diferents grups que hi treballen en diferents països. El balanç de l'activitat terminològica en aquests darrers 30 anys presenta una activitat creixent i diversa en tot el continent, ja que són diversos els contextos acadèmics, lingüístics, socials, culturals i professionals en què es desenvolupa la terminologia. En el terreny acadèmic el que es troba a faltar és l'existència de doctorats en lingüística aplicada o en traducció, en els quals la terminologia sigui una línia de recerca principal. Sempre hi ha hagut algunes línies, São Paulo, actualment Colòmbia, el doctorat en ciències lingüístiques, en ciències cognitives, de la Maria Mercedes Suárez, deixeble també de la Teresa, però hi ha pocs focus on hi hagi activitat acadèmica potent en terminologia a nivell de postgrau i menys a nivell de doctorat. En el terreny lingüístic, social i cultural, és d'esperar que en els propers anys hi hagi un creixement de l'interès per les llengües dels pobles originaris d'Amèrica i de la seva descripció lèxica i terminològica. Sens dubte, el progressiu reconeixement oficial d'algunes d'aquestes llengües, fins i tot en contextos molt locals, com passa actualment a Brasil, afavorirà el seu estudi i un cert grau de normalització.
Igualment, pensem que és desitjable un increment de les col·laboracions directes i recerques contrastives entre llengües espanyola i portuguesa i que fins ara han quedat circumscrita bàsicament a projectes concrets vinculats a intercanvis econòmics entre països veïns, que és el cas del Mercosur. Les xarxes esmentades i altres que es puguin crear haurien de jugar un paper fonamental en aquesta difusió de noves idees i propostes de treball conjunt. I finalment es troba un treball conjunt d'harmonització terminològica entre les diferents varietats geolectals de l'espanyol, com comentava el Fernando Pardos, i també del portuguès, que són molt àmplies aquestes varietats en aquestes llengües i encara no s'ha dut a terme, tot i alguns intents d'organització que no han tingut continuïtat. Tot i que el Fernando en comentava alguns, la Teresa té iniciatives i treballs publicats que també s'han comentat. Finalment, en el terreny professional, la terminologia té bona salut, sobretot en aquells àmbits i sectors on hi ha una necessitat més o menys conscient i organitzada, en traducció especialitzada, en documentació, en àmbits tècnics i en normalització. Però en altres àmbits seria convenient que hi hagués una millor connexió, una més bona connexió entre aquestes iniciatives individuals i sectorials i el món acadèmic, la qual cosa reforçaria el prestigi de la terminologia com a disciplina i com a pràctica en terres americanes. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Carles, per aquesta visió panoràmica de la terminologia Amèrica del Sud. Bé, el darrer ponent, el Joan Vallès, encarna, jo crec, aquest perfil ideal de terminòleg que abans comentava la Teresa, no? Que el terminòleg ideal hauria de dominar llengua, tema i metodologia. Doncs ell aplega aquest, no sé, la metodologia, jo crec que també, el vessant especialitzat i lingüístic. Ell és doctor en farmàcia, en l'especialitat de botànica, i llicenciat en filologia catalana. És catedràtic de botànica per la Universitat de Barcelona, amb una vasta producció, 263 publicacions científiques i 178 contribucions a congressos. A més de la biosistemàtica i l'etnobotànica, té com a línies de recerca la història de la botànica, concretament la catalana dels dos segles precedents, i la terminologia científica. I com veurem, aquestes dues línies seran especialment rellevants per a la seva contribució d'avui, a la història de la botànica i la terminologia científica. Com ell mateix jo crec que s'hi referirà, en aquesta confluència entre botànica i terminologia ha estat i coordinat un projecte col·lectiu, Noms de Plantes, Corpus de Fitonímia Catalana, que és un diccionari descriptiu que ofereix la consulta de més de 35.000 noms catalans i 8.000 noms científics, en el qual al Termcat hem tingut la sort de poder-hi contribuir. I per dur-lo a terme es va fer al llarg d'una colla d'anys un buidatge exhaustiu de les obres de fitonímia catalana. En tot cas, jo crec que ell també s'hi referirà, és que no m'hi estenc. Concretament, hem demanat al Joan, aprofitant aquesta condició seva d'expert, que ens expliqui el paper que creu que haurien de tenir els especialistes en la fixació i la difusió de la terminologia del seu àmbit i que ho exemplifiqui en una visió diacrònica, si pot ser, en l'àmbit que ell coneix bé, que és la botànica. Quan vulgui, Joan. Moltes gràcies, Jordi. Bona nit. Primer de tot, he de dir que quan en Jordi, en nom de l'organització de totes aquestes xerrades amb la Maria Teresa Cabré, xerrades jubilatòries i com ella n'ha dit, o similar, i que tenen un gran interès perquè realment van molt més enllà d'un pur acte de jubilació com els que moltes vegades es fa. Això ja demostra com és d'especial la Teresa i és una de les moltes coses que ho demostren. Doncs jo, esclar, també vaig dir que no m'ho podia perdre de cap manera, a més a mi m'era molt fàcil, no he hagut de venir ni de Madrid ni de Xile, he hagut de venir de Pedralbes, d'allà on treballo a la universitat, i per tant m'ha sigut molt fàcil. I a més m'ha sigut interessant perquè d'entrada ja només d'arribar, de començar a ser aquí, m'he vist rejuvenit. Primera perquè he trobat dues companyes, la Rosa i la Carme, de la carrera, que no veia des de feia 35 anys. I segona perquè quan he sentit la lliçó magistral de la Teresa, he tornat
l'any 1978, que és quan jo la vaig conèixer en ella, ella em va conèixer a mi l'any 1981, ara diré per què, però jo en ella el 78, perquè l'any 1978 jo vaig ser alumne seu quan jo feia segon de filologia, d'una d'aquelles assignatures que posaven de català normatiu per en aquell moment els que volien fer filologia catalana tenir un anivellament de normativa i tot això. I aquesta era una assignatura massiva, amb molta gent, que es feia en aquella aula tan bonica que hi ha a l'edifici històric de la universitat, on hi ha pintada, que ara l'han restaurat no fa massa, una taula periòdica dels elements químics, i he de dir que allà hi fèiem, i no ho dic només per parlar de ciència també, però allà hi fèiem força classes, i he de dir que en algunes de les classes jo em dedicava més a mirar i a reaprendre i anar treballant la taula periòdica dels elements, que no pas escoltar el que alguns professors deien. Però asseguro, i no ho dic pas perquè la Teresa sigui, no era el cas en les classes de la Teresa, perquè tenien una cosa especial. Després vaig ser, ella em va conèixer quan jo vaig ser alumne seu de lexicologia el darrer curs de la carrera, el cinquè, l'any 1981, i allà ja era una classe amb menys gent en la qual ella mostrava aquesta manera propera de treballar que té i que encantava els estudiants. I en resum, recordo molt bé cinc professors de la Facultat de Filologia que m'han marcat i en els quals jo he pensat quan em dedico a l'ensenyament, quan em dedico a la recerca, etc. I una d'elles és la Teresa, sens dubte. I tampoc no ho dic pas perquè ella sigui aquí, perquè jo, la Teresa també ja ho sap, jo sempre parlo força clar, penso el que dic i dic el que penso en general, la qual cosa no sempre és beneficiós per un mateix, però sí que ho faig i per tant això ho dic molt content de poder-ho dir perquè és absolutament cert. Encara diria més, si n'hagués de triar només dos, triaria en Joan Beny i la Teresa Cabré com els meus grans mestres de la Facultat de Filologia, de la qual cosa estic molt content de poder dir que sóc poc o molt deixeble seu en algun aspecte. I és clar, ara jo una de les coses que hauré de fer és parlar, com ha dit en Fernando, davant d'aquest docte auditori i sobretot examinat per la Teresa, que és molt dura examinar, això també ho he de dir, no molt dura no vol dir que posi bones notes, males notes, però és dura, és exigent, perquè és autoexigent i també és exigent amb els altres, la qual cosa és d'agrair. Doncs clar, jo ara el que diré seran coses no gens teòriques, perquè jo, i això és una deficiència, no sóc un teòric, ni en la ciència que conreu, ni tampoc en la petita part de coses que faig en lingüística. Vaig aportant coses les que he pogut, però de teoria no n'he fet, i és una cosa que admeto com una deficiència. Doncs ara els parlaré del que va suggerir, i de seguida jo pensava que podia parlar en Jordi, sobre els especialistes i la fixació i la difusió de terminologia, i evidentment amb idees concretes sobre la botànica. De terminòlegs botànics, de terminòlegs en formació de base botànica, això que la Teresa deia que n'hi havia d'haver, hi havia d'haver científics que fossin terminòlegs, jo penso que no hem pas estat mal servits i en continuem estant ben servits. Aquí poso només uns exemples de treballs de gent que ha fet terminologia, que s'ha ocupat del lèxic especialitzat de la botànica de manera important, començant pel doctor Pius Foniquer, amb aquesta iniciació a la botànica publicada l'any 1938, pensada abans i que va sortir en els darrers mesos de la guerra, cap al desembre del 1938, concretament va sortir, però ell l'havia pensada abans i en allà proposa alguns neologismes que després han fet fortuna i treballa, diguéssim, molt el lèxic català de la botànica i després de la guerra, que va ser fet fora del seu lloc de treball, etc., per guanyar-se el pa, però pane lucrando, com deia ell en una obra seva, va haver d'escriure algunes obres, entre elles el Diccionari de Botànica, en parlarem després, que ha sigut importantíssim per la lexicologia, lexicografia i terminologia botànica en espanyol, però també en català. El doctor Oriol de Bolòs, que va escriure, entre altres, aquest text sobre la formació del llenguatge botànic català, un altre teòric i pràctic de la terminologia lingüística, el doctor Josep Vigo, aquí present, que podria parlar probablement amb més coneixement que no pas jo d'aquests temes mateixos que ara estic parlant, un gran botànic i també un terminòleg botànic, i un altre doctor, el doctor Carles Riera, que també tenim aquí present, del qual presento la caràtula de la seva tesi doctoral, que vaig tenir el goig de codirigir juntament amb la Teresa Cabré, i després el llibre que en Carles va treure a partir d'aquesta tesi. Per tant, n'hi ha hagut
terminòlegs botànics. La botànica ha estat força ben servida des d'aquest punt de vista. I ja va començar així des de l'obra magna d'un enginyer, com aquest Burst, que jo no coneixia, aquest terminòleg, el pare de la teoria de la terminologia era enginyer, Pompeu Fabra també era enginyer del cantó químic, quan estava pensant a fer el seu diccionari, va tenir molt d'interès que hi hagués paraules, moltes paraules, no pas poques, no pas algunes d'escadusseres, moltes paraules del lèxic científic. I aleshores Fabra va demanar l'ajut de Pius Foniker. Va demanar l'ajut de Pius Foniker, a qui coneixia, i li va, diguéssim, encarregar que vetllés per la bona traça dels termes botànics en el diccionari. Font d'entrada va dir que sí, però després, justament l'any 1928, va ser destinat com a farmacèutic militar al Marroc, cosa que li interessava molt perquè volia recol·lectar plantes allà, i aleshores no ho va poder fer, i Font, que ho va controlar, va delegar en un seu deixeble, Font era químic i farmacèutic i professor de botànica a la Facultat de Farmàcia, i amb un seu deixeble farmacèutic, Miquel de Garganta i Fàbrega d'Olot, que va ser el que, molt jove quan ho feia, va encarregar-se d'anar parlant amb Pompeu Fabra i anar redactant els termes de botànica pel diccionari sota la supervisió del doctor Font, a vegades escrivint Fabra a Garganta cartes de Barcelona a Olot, d'Olot Garganta escrivia cartes al Marroc al doctor Font, el doctor Font a vegades el responia a ell mateix o a Fabra directament. És una cosa divertida que hem pogut estudiar perquè hem pogut tenir accés en totes aquestes cartes, que és una cosa bastant apassionant i divertida. Però van fixar molt bé el lèxic i... ara això hauria de passar, però no passa. Fantàstic. Ara sí. I d'aquest fet, d'aquest treball important de gent amb formació i amb metodologia lexicològica, terminològica i també amb una gran formació científica, en ve que el diccionari de Pompeu Fabra contingui molts termes de botànica, també d'altres ciències, també de zoologia, però de botànica particularment. Aquí tenim un tros de pàgina agafat a l'atzar on hi ha moltes coses relacionades amb el faig, des de la descripció del propi arbre, el faig, fins a un dels noms de les fagedes, etc. I una de les coses que vull remarcar tant del faig com del faisà que surten aquí, un animal i una planta, que duen al costat el nom científic. I això és una cosa que Fabra ho va fer a instàncies de Garganta, que ho va recomanar a instàncies del doctor Font. És a dir, el doctor Font va ser el que va dir, per ser el més inequívocs possible, a més d'una bona descripció que no pot pas ser enciclopèdica, posem-hi el nom científic. I això és una cosa que gairebé cap diccionari normatiu, ni no normatiu, ni semi-enciclopèdics, fins i tot a vegades de les llengües, no tenen. I una acadèmica de la llengua espanyola i professora de lingüística a Madrid, Inés Fernández Ordóñez, alguna vegada que n'he parlat d'aquest tema amb ella, ella diu que té una sana o no sana, però enveja de que en català això passi i en el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola no, i que ella vol intentar que això... perdó? No. Es culpa mía, perdóname. Ah, es culpa. Ah, fantástico. No, bueno, no, lo siento. Es culpa mía el comentario. Ah. Te estoy interrumpiendo la conferencia. No, luego, no, si quieres, hablamos. No, no. Bueno, luego hablamos. Es que de la historia de los nombres científicos en la academia. Puedo decir unas cuantas cosas. Bueno, doncs espero que se'n surtin, perquè seria una cosa aconseguida interessant. Però, per tant, això és, també té a veure amb la terminologia i té la seva importància. Aquí remarco un text de la presentació del diccionari de Fabra on diu s'han fet nombroses consultes especialistes, és a dir, que a part de tenir en compte les cèdules botàniques que Fabra va encarregar a Font i a Garganta, però és a dir, l'especialista ja hi era aleshores, en aquells anys 20, això va acabar als anys 30 del segle passat, ja hi era l'especialista, ja el tenien en compte i això és important. I del que van pagar a Garganta per haver treballat en la part de botànica del diccionari, sabem, perquè això és tret de la factura que li van enviar, que ve a equivaler la part botànica a 112 pàgines des dels 1782 del diccionari imprès, la qual cosa és gairebé un 6,5%, que és bastant. Per ser un diccionari normatiu d'una llengua, és bastant que hi hagi gairebé un 6,5% de termes només de botànica, només d'un àmbit de la ciència. Per tant, torno a dir-ho, anem força ben servits.
Ara voldria seguir, perquè en Jordi em suggeria de parlar això de l'especialista i la fixació i la difusió dels termes, volia seguir algun terme, això és una fotocòpia d'una consulta que Garganta i Font feien a Fabra, li demanaven coses i ens fixarem amb alguna de les paraules a veure com han quedat de fixades. Serpentejant, serpentejant per una tija subterrània d'una planta que més o menys serpenteja, fa com una serp i s'expandeix, es podia dir així, es podria dir reptant, Fabra respon alguna cosa i aquí tenim que Font, a la iniciació de la botànica l'any 38, diu serpentejant i utilitza aquest terme que ja li ha semblat bé i que Fabra ha beneït. És a dir, Fabra va dir, sí, em sembla un terme correcte, heu de veure si vosaltres, si és admissible, diu Fabra, heu de veure si és correcte i si és l'adequat. I Font va trobar que sí, perquè en la seva iniciació a la botànica el fa servir. Ara això torna a no passar. També trobem serpentejant en aquest vocabulari de botànica que l'Institut Joan Lluís Vives va publicar i també hi és com a sinònim de repent, reptant, rèptil, etc. També en aquest sentit el trobem. Això passa quan vol. Ah, sí? Passa quan vol. No entenc per què passa quan vol. A veure, ara direm següent. Doncs següent. Per contra, el DIEC no recull, només recull reptant, no recull serpentejant. Bé, evidentment, no cal que ho reculli tot, però és curiós perquè n'havien parlat pel Diccionari General de la Llengua Catalana, Font ho va fer seu, però després no va acabar de quedar fixat. Però és que el propi Diccionari de Fabra tampoc no ho va incorporar. No sabem si és perquè ja hi havia massa termes, si no hi cabia, si finalment hi va veure algun petit problema, això no ho he pogut esbrinar, però és així, en el diccionari no hi és. Per contra, Foniker, en el seu diccionari aquest que va fer Pane Lucrando, com deia ell, això i un llibre de plantes medicinals molt famós, que són les coses que han fet més famós internacionalment el doctor Font, probablement, doncs sí que hi recull serpenteante, és a dir, que ell en devia estar convençut. Per tant, l'especialista aquí doncs, ha fixat serpentejant i serpenteante després en espanyol, però no tots els diccionaris han estat del mateix parer, no perquè en cap cas hi hagi vist cap rebuig explícit, però perquè potser això potser no calia, etc. Però tenim un terme que és, diria jo, semifixat. Surten alguns glossaris, surten alguns diccionaris, en d'altres no, en algunes obres especialitzades sí, en d'altres no. Hauríem de veure què vol dir això. I Aguilella, Foniker, sí que ho recullen al seu diccionari de botànica, Aguilella i Puche, i Antoni Aguilella i Felisa Puche, en un molt bon diccionari de botànica, més petit que el castellà de Font, en català, publicat a València l'any 2004, no només recullen també reptant, etc., però en cap cas serpentejant. Altra vegada, oscil·lacions que poder estaria bé evitar, diguéssim, sobretot en obres d'aquest tipus, en obres d'aquest tipus, de tipus diccionari. Per contra, no em vull pas estendre molt més, per contra, un terme com exonomorf, que és clar, jo quan vaig estudiar botànica a la carrera, ja l'arrel, una carrota, una pastanaga, és una arrel exacta, típicament exonomorfa, perquè té forma d'un eix que va cap a dintre terra, per mi era un terme absolutament normal, fins que no fa pas gaires anys em vaig adonar que aquest era un terme que es havia inventat Foniker, que havia creat com a neologisme Foniker a la seva iniciació a la botànica. Aquesta iniciació a la botànica, en volums que havien sobrat de l'any 38 i que no havien estat destruïts o trobats que haurien estat destruïts probablement, jo em vaig poder comprar un de llibre de vell quan ja havia acabat la carrera i aleshores vaig veure això, no m'hi vaig fixar massa, en aquell moment tampoc tenia tant d'interès terminològic i ara darrerament, tornant a mirar aquesta iniciació a la botànica, m'he fixat en això que Font diu aquí, doncs que crea aquest neologisme i el crea en català i és un cas interessant perquè a partir del català, que aquest neologisme s'ha creat i es manté en les diferents edicions que ha tingut la iniciació a la botànica l'any 38, l'any 79 i una de molt recent l'any passat, és a dir, és un llibre que continua podent ser utilitzat pels estudiants, afortunadament, i la Universitat de Barcelona el va reeditar
L'any passat continua havent-hi aquest axonomorf amb aquesta nota que diu que és un neologisme, però evidentment referida a l'edició de 1938. Però el que és interessant és que a partir del català Font el va passar al castellà. És a dir, Font, en les primeres obres que va traduir la botànica aplicada a la farmàcia de Gilgui i alguna altra obra, utilitzava el terme que teniu a la dreta, pilotiforme, però després no li va acabar de convèncer i va preferir també posar com a neologisme en castellà, que s'ha estès i en tots els llibres de botànica actuals i les classes de botànica es diu axonomorfo, que és el que va posar en el seu diccionari. Per tant, aquest sí que és un terme que ha quedat molt ben fixat i que a més té la gràcia, almenys la gràcia per algú que és català, que és a partir del català que s'ha també fixat en la llengua espanyola. I aquí tenim diccionaris i glossaris i diversos llocs on surt, i surt en molts llocs. Passo a un següent tema que ja és el penúltim, no patiu, perquè en general em costa parlar poc, però ja m'havien dit que havia de moderar-me. Doncs el penúltim punt que voldria tractar és això dels especialistes i la botànica, quina rellevància ha anat tenint en els darrers anys. I li vaig demanar a en Jordi si em podia passar algunes dades que m'ha passat molt amablement, i del 2010 al que portem de 2016 hi ha hagut 111 consultes de termes botànics a especialistes. A vegades podrien ser el mateix terme diversos especialistes, però en qualsevol cas això vol dir, ho he comptat abans ràpidament, més de 1,3 o 1,4 consultes cada mes. És a dir, és bastant, és a dir, és un tema que encara dona de si. Hem dit que ja era prou ben servit, però que és un tema que encara dona de si. I a la neoloteca del TermCat hi ha 123 fitxes, 123 neologismes de tema botànic, que també és bastant en aquests darrers anys, dels quals, però això sí, la immensíssima majoria, 54 que diu a dalt i 56 que diu a baix, són noms de plantes, que és un tipus de terminologia la menys tècnica de la botànica, perquè en molts casos és terminologia popular, a vegades també és tècnica, però és la menys tècnica, perquè són noms o bé de plantes en general o bé de plantes que donen lloc a fustes comercials i que ha calgut o que sembla que convenia donar-los un nom. I només 14 fan referència a altres termes d'una terminologia més especialitzada i més tècnica i no tan popular. Però, de totes maneres, vol dir que hi ha força consultes. Aquí és una de les pàgines que en Jordi em va passar, només a l'atzar, i deu haver 1, 2, 3, 6, 9, aquí hi ha 10 o 12 casos, i d'aquests 10 o 12 casos, només dos, els dos marcats en blau, són casos que no són noms de plantes. Binomi i binomial, la nomenclatura binomial, està molt bé haver normalitzat això, evidentment. El que estic dient és que els noms de plantes manen molt, no sé si vol dir això que no fem prou atenció a intentar fixar alguns termes d'especialitat de botànica, o si potser ja no cal gaire perquè ja s'ha fet bastant abans, o potser hi ha un equilibri entre aquestes dues coses. Però aquesta proporció ja passava també en el temps que Font, Garganta i Fabra feien la botànica del diccionari Fabra, perquè també he marcat aquí en blau d'una pàgina a l'atzar de moltíssims termes que hi ha, els dos únics que no són noms de plantes. Per tant, també ja la proporció ja era així als anys 20, a finals dels anys 20, principis del 30, quan això es feia. Per anar acabant ja, aquest és el darrer tema que tractaré. Aquest és el tema d'aquest projecte que en Jordi ha abocat, d'aquest projecte Noms de Plantes, que he tingut el goig de coordinar i del qual aquí a la sala hi ha la Maria Antònia Jolà i en Josep Vigo, que també n'han fet part activa, juntament amb Joan Carles Villalonga, la Maria Àngels Bonet i en Joan Beny, de qui ja hem parlat. En aquesta obra hem arribat a plegar, sobretot gràcies al fet que Francesc Masclans, un mestre i botànic molt important per al nostre país, gràcies a la feina que ell va fer de recopilació, aquí ja diu els anys i no els repeteixo, els anys i les dades que donava, gràcies a aquesta feina i més o menys 20 anys amb intensitat diversa d'haver anat treballant
sota els auspicis del Termcat en aquesta obra, hem pogut reunir 35.000 noms catalans de plantes. Això què vol dir? Això vol dir que, si tornem endarrere en aquest panorama que pintava, és cert que, esclar, que en terminologia botànica els noms de plantes s'emporten la gran majoria de la terminologia, perquè n'hi ha molts, n'hi va havent, alguns s'han de crear de nous, però molts d'ells són absolutament d'arrel popular i, per tant, és una part important de la terminologia. I acabo ara ja del tot amb aquesta comparació per dir una cosa amb la qual jo sempre m'he barallat amb la gent del Termcat. I no, la gent no vol dir exactament amb un o amb l'altre, i barallat no vol dir enfadat de cap manera, però el Termcat té la idea que ens trasllada als especialistes que gairebé, ara em diran, després em diran que no és la idea que tenen, però que jo entenc que volen que cada planta, i segurament cada animal també, però ja, a mi això ja no m'afecta, cada planta tingui un nom en català. I de seguida que detecten que en algun lloc potser s'ha escrit algun, o en un reportatge d'una televisió han dit el nom d'una planta i no sé què, i ja sembla que se li ha de donar un nom en català. I llavors fan la consulta i no sé què, i jo sempre, ja tinc una frase que ja la copio gairebé sempre al final, de la consulta que dic, he fet el que he pogut, us dic el que he trobat, etc. Però continuo dient que crec que no cal fixar tots els noms de plantes, perquè potser hi ha plantes que entren en el comerç un moment i després no s'hi quedaran i hauran estat comercialitzades un any o dos, no hauran tingut interès i després ja no se'n parlarà mai més i tindrem un nom allà que causarà entropia, que serà de més, no? penso jo. I, per exemple, aquí tinc dos casos molt diferents. El cas de la dreta, el cibulet, aquest sí que és un cas que em sembla que és evident que reclamava que aquest nom hi fos, perquè aquest nom fa molt de temps que es anava dient, s'escrivia cibulet a la francesa, s'escrivia, etc. Però és una planta que ja fa moltíssims anys que s'utilitza en cuina i que es continuarà utilitzant en cuina. Ara bé, l'exemple de l'esquerra, potser algú de la sala em dirà que sí, que és una cosa que es diu comunament i que és freqüentíssim trobar-la a Catalunya. No, trobar-la a Catalunya de cap manera, perquè és una planta endèmica dels Alps. Només és als Alps. D'acord, sí, podem, els catalans podem anar als Alps i direm, ah, mira, un penical que sembla el penical blau del nostre Pirineu, que ja tenim un penical blau, l'Eryngium burgati, aquest és l'Eryngium alpinum, molt bé, ja tenim un penical blau. Doncs ara, en aquest li hem de dir penical alpí. Jo ho veig absolutament artificial, artificiós i sobrer. Si es demostrés que aquesta planta, el doctor Vigo riu, després em renyarà segurament, si es demostrés que aquesta planta per qualsevol cosa ha estat introduïda a Catalunya, etc., només faltaria, llavors sí que seria interessant, perquè probablement seria una planta que acabaria sent ben nostra, però no vull pas dir que no hàgim de dir noms a les plantes de fora, a les que ja en tenen, sí, d'acord. Ara, realment em plantejo, calia crear aquest nom? Potser això, per un reportatge de la televisió que es havien de referir a un penical alpí, es podria dir així genèric, hi ha un penical dels Alps, una cosa semblant al nostre penical, que tampoc no allargava tantíssim l'exposició, etc. Bé, no continuo perquè en diria molts més casos, però en qualsevol cas és una discrepància que m'agrada de tenir amb el Termcat, perquè és mostra que continuem col·laborant i que espero que continuarem col·laborant. I, evidentment, i ara sí que ja acabo, aquesta col·laboració amb el Termcat, aquesta col·laboració que jo puc tenir amb serveis lingüístics de la meva universitat, etc., la dec a la Teresa del tot, perquè és la Teresa que sempre em va atreure a col·laborar-hi i és la Teresa la causant d'aquesta meva dedicació molt parcial a aquesta part de la botànica, que és la terminologia botànica. Per tant, Teresa, gràcies i has de continuar, només faltaria, sé que continuaràs i per molts anys. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Joan. Bé, abans de... anem una mica justos de temps, tot i que potser encara podrem obrir, si algú vol fer alguna pregunta, abans, però potser un parell de coses. Una és aquest debat que tenim, efectivament, no? de si cal un nom, tenir un nom català per tot allò que té un nom científic o no. És cert que avui dia, amb la globalització, el concepte de xenisme també ha canviat molt i moltes coses que semblen molt allunyades, de cop i volta,
les tenim aquí i sempre és bo estar preparats i fins i tot poder... Bé, és el que pensem, no? Tenir un criteri general i és un dels esforços que hem dedicat també, però efectivament és, bé, és discutible, eh? Ja no és pas el primer cop que en parlem. D'altra banda, no sé si Fernando vol dir alguna cosa de por qué no hay nombres científicos en los diccionarios de la Real Academia, que me ha parecido que tenías sí, algo a decir. Por alusiones, evidentemente. Cuando he dicho antes que yo tenía la culpa, no es que yo tenga la culpa de que no haya nombres científicos en el DRAE, ni mucho menos, todo lo contrario, tenía la culpa de la cara que he debido poner y que el público ha captado perfectamente y por eso te interrumpían. De hecho, tengo que contar que cuando yo estaba en la redacción del DRAE, en la Real Academia Española, yo propuse la inclusión en el DRAE de todos los nombres científicos, al menos de animales y plantas. Ya no quise meterme con las bacterias y los virus, que aquello era otro mundo. Pero al menos de animales y plantas, sí. Se me negó rotundamente, y se me negó rotundamente con la explicación del lexicógrafo de Rancia Estirpe de que aquello era enciclopédico y el DRAE no era absolutamente enciclopédico, que introducir un nombre científico era introducir el enciclopedismo en una definición de un diccionario de lengua general. Claro, yo argumentaba que, mire usted, un botánico no va a ir al DRAE a que le explique cómo son los verticilos de las plantas. Eso ya lo debe tener en su tratado de botánica. Lo que va a buscar es otro tipo de cosas, otro tipo de información, y ese nombre científico, si está bien colocado, está actualizado y está puesto en su sitio, le va a servir como punto de referencia para irse a buscar aquello a una obra especializada. Y vamos a tener un nexo de unión perfecto entre muchas cosas que le puede servir al usuario, siempre dentro de la idea de meterse dentro del pellejo de un usuario de diccionario, que no es precisamente un lexicógrafo. Un lexicógrafo no es un usuario de diccionario. Es un galeote de diccionario. Entonces, aquello se me negó. Y otra cosa que tengo que decir, que me lo acaba de recordar tu intervención, es que a poco de llegar allí me preguntaron, ¿vamos a acometer la revisión del diccionario, digamos, por áreas, por zonas? Dentro de la biología, ¿qué tocamos? ¿Qué hacemos? ¿Con qué nos metemos? ¿Con la zoología? ¿Con la botánica? ¿Con el no sé qué? Y dije, no, la botánica no. Déjenla de momento. La botánica está muy bien porque han cogido el diccionario de don Pío Fontiquer y lo han fusilado directamente sobre el DRAE, quitándole los nombres científicos, eso sí. Porque eran unas estupendas definiciones que no necesitaban nada más que la actualización correspondiente al reglamentario paso del tiempo. Pero sí, hubo su polémica y la sigue habiendo y se siguen negando a poner los nombres científicos. De hecho, los tenía casi todos hechos. El trabajo estaba hecho, pero no hubo manera de incluirlo. Bien, gracias por la aclaración, que no sabía si era así o al revés. No, por Dios. Bé, estaríem gairebé, com deia, al límit del temps. No sé si igualment algú vol aprofitar a fer alguna pregunta, alguna intervenció. Ho deixaríem aquí. Moltes gràcies als ponents, moltes gràcies, Teresa, i quedem emplaçats a la darrera sessió, que vam canviar la data. El 22 de juny? Sí. Molt bé, doncs gairebé a punt de celebrar el Sant Joan, doncs tindrem la darrera sobre enologia. Moltes gràcies a tothom. Gràcies.